Molt bé. Doncs, només per començar, he de disculpar l'absència d'en Lluís Tort, que és el president de la Societat de Biologia, que em va trucar ahir que havia de sortir cap a Turquia per una qüestió laboral, i per això, òbviament, no és aquí. I em demana les seves disculpes que les presenti. No? Enguany és la jornada anual de la secció Biologia i Societat de la Societat Catalana de Biologia, que és una filial de l'Institut d'Estudis Catalans. La secció Biologia i Societat agrupa a biòlegs majoritàriament que ens dediquem a fer comunicació científica. I per això aquesta jornada de Santa Llúcia d'avui es fa conjuntament amb l'Associació Catalana de Comunicació Científica, que és la que agrupa periodistes i divulgadors d'àmbit català, de parla catalana. Com a recordatori, la jornada de Santa Llúcia, aquesta data és excepcional, ens ho han preguntat algunes persones. Habitualment, la jornada de Santa Llúcia es feia entorn al 13 de desembre, que és el dia que correspon. Però atès que l'any passat era el centenari de la Societat de Biologia i diguem-ne que els actes estaven molt dedicats a celebrar els 100 anys d'existència de la societat, aquesta jornada s'ha traslladat. Per això la fem també en el primer trimestre. I la fem en el primer trimestre perquè durant aquest any, que es parlarà de l'accés a l'aigua, perquè és l'any internacional de l'accés a l'aigua declarat per la ONU de forma internacional, doncs volem donar eines, sobretot a periodistes, per fer una actualització de coneixements per poder-los fer servir per la seva pràctica. És la sisena jornada de Santa Llúcia. La jornada, que és un cop l'any, agrupa, com us deia, divulgadors i periodistes de ciència, i va haver dos que vam fer amb el grup SAICOM de l'Associació Catalana de Comunicació Científica i BioCat, que eren una mica per trobar el rumb, unes jornades com de reflexió entorn a la nostra professió i a la feina que nosaltres fèiem. Després, els dos anys següents, 2008 o 2009, els vam fer també amb el grup del SAICOM de la CCC i ARC Mediació Ambiental, i vam estudiar entre tots, fem un sistema de mediació, a veure en què els periodistes, com és que hi havia molt de consens moltes vegades entre els científics sobre algun fet, com per exemple el canvi global, i aquest fet no es transmetia a la població, a les publicacions no especialitzades. Per tant, tenim uns documents escrits on volem pal·liar aquesta mena de gaps que hi ha, que estan en aquesta web, els trobareu tots. El 2011 i 2013, enguany, que correspondria a 2012, fem aquesta mena de jornades en les quals pels periodistes actualitzem continguts. I el 2010 vam fer una proposta diferent, que va ser una conferència de debat en la qual volíem fer partíceps a ciutadans en algun tema d'àmbit científic per elaborar un document que després seria transmès al Parlament de Catalunya. Bé, avui tenim un programa complet i a més l'hem de comprimir encara més perquè passa alguna cosa, es veu, grossa, cap a les 8 o 8 i mitja, no? Tots ho heu vist? Bé, la benvinguda, acabarem de seguida. Entrarà Josep Dols per parlar de l'abastament de l'aigua a Catalunya. Després, Damià Barceló, de l'Institut Català de Recerca de l'Aigua, parlarà sobre l'ús sostenible de l'aigua. En Narcís Prat, del Departament d'Ecologia de la UB, de la qualitat de l'aigua en l'estat ecològic. En Joan Jofre, a continuació, del Departament de Microbiologia de la UB, parlarà d'aigua i salut a nivell global. Després, l'Eduard Pla parlarà de l'aigua i el canvi global. I, finalment, Cristina Ribas parlarà de la percepció sobre l'aigua en l'opinió pública. Tenim una bona estona de preguntes que mirarem de condensar. Jo aniré controlant el temps per aquesta raó que tots sabeu. I avançarem, per tant, una estona en la qual podrem entre tots estar xerrant una estona. Atès que el periodisme i els que fem comunicació som treballadors que moltes vegades ho fem en solitari, moltes hores, les passem sols, aquesta jornada vol fer un intercanvi entre els professionals dedicats al gremi. Sense més, ho heu vist, us volia donar les gràcies per ser aquí i comencem tot seguit. Josep Dols,
que hi ha diferents facetes vinculades a l'aigua, tot... Sí. Sí que funciona, sí. Bé, parlarem, doncs, de l'aigua quantitat. Per començar a parlar de l'aigua quantitat, donarem una visió de la distribució d'aigua a Catalunya, una visió territorial. L'aigua que tenim al nostre abast, la gran part d'ella ve de la pluja i aquesta és la pluja que tenim a Catalunya. Fixeu-vos que, com ja sabem tots, on plou més és el Pirineu i, per una altra banda, tenim zones amb una pluviometria molt baixa. Estic marcant, fonamentalment, la plana de Lleida, un territori on l'aigua és molt important, l'aigua és un factor econòmic de primer ordre, com veurem, i on hi ha una gran demanda d'aigua. Precisament en aquest territori és on plou menys. Vol dir que aquest territori el tenim que abastir dels rius que baixen del Pirineu. El mateix succeeix en aquest territori al voltant de Tarragona. Ja hem donat hem posat un primer matís. Cal diferenciar territoris productors d'aigua de territoris per on circula l'aigua. Per exemple, doncs miri, per aquí baix circula força aigua, els Nogueres, però són territoris que no produeixen aquesta aigua. Aquesta aigua els arriba d'aquí dalt. I com els arriba? Els arriba mitjançant els rius. Noguera, el Segre, aquests tres rius, sobretot el Segre i el Pallaresa, aporten uns cabals molt importants precisament en aquest territori que presenta una gran demanda. El cas del Llobregat, el Prepirineu, el cas del Ter, és el mateix. Vol dir que nosaltres tenim una fàbrica d'aigua aquí dalt, aigua que després els rius distribueixen i irriguen tot el territori. Clar, aquestes pluges no són regulars, no són constants al llarg de l'any. Vol dir que hi ha èpoques de molta pluja i èpoques en què no plou. Si només ens fiéssim de l'aigua que ens arriba pels rius, hi hauria èpoques, a l'estiu, per exemple, que no tindríem aigua per aquí baix. Cal regular els rius, cal emmagatzemar aigua quan el riu baixa cabals abundants i això ho fan els embassaments. Aquí teniu aquesta colla d'embassaments que són els més importants, els que hi ha a Catalunya, els més importants. També hi ha dos que tenen una gran importància a Catalunya, que són Mequinensa, que està a l'Aragó, just abans d'entrar a l'Ebre a Catalunya, i Riba-roja. Aquests dos embassaments regulen l'Ebre en la part baixa i fan possible el regar tot el delta. Bé, un aspecte important és el següent. Tenim dues zones hidrològicament diferents o hidrogràficament diferents. La part de Catalunya, que en diem conques internes de Catalunya, els seus rius, els rius d'aquest territori, neixen dins del propi territori, dins de Catalunya, i desguassen al mar. Mentre que hi ha la part de les conques catalanes de l'Ebre, que són els rius que recullen l'aigua, repeteixo, d'aquí dalt del Pirineu, i el porten a l'Ebre, i l'ajunten amb el que ve pel Cinca i per l'Ebre. Tenim, per tant, dos territoris que, en principi, des d'un punt de vista hidrogràfic, repeteixo, estan prou diferenciats. Aquesta diferenciació també es produeix quan analitzem la densitat de població. La població. Fixeu-vos que les comarques de les conques catalanes de l'Ebre presenten una densitat molt baixa, menys de 50 habitants per quilòmetre quadrat en general, mentre que tot el litoral i, per tant, les comarques de les conques internes de Catalunya, la densitat és molt més elevada. Quina importància té això? Doncs això ens marca que les conques internes de Catalunya, aquesta densitat de població generarà una demanda domiciliària molt important. I, a més, sobretot a l'entorn de Barcelona i de Tarragona, com tenim una indústria
important també generarà una demanda industrial, mentre que les conques catalanes de l'Ebre, la demanda que generen, com veurem tot seguit, és una demanda agrícola. Hi ha un territori amb característiques especials dins de les conques catalanes de l'Ebre, que és el territori que en diem Ebre. Quin és aquest territori? Aquest territori és el que rep, aquest territori rep l'aigua del Cinca i de l'Ebre. Vol dir que d'aquí en amunt l'aigua que tenim són del Segre i dels dos Nogueres. En canvi, d'aquí cap avall ja tenim també l'aigua que ens arriba de l'Aragó i de la resta de la conca de l'Ebre. Fixeu-vos, en aquest cas, el que tenim és la línia que divideix les conques catalanes de l'Ebre amb les conques internes i la hidrografia, com dèiem abans, i les superfícies de regadiu. En el cas de les conques catalanes de l'Ebre, en verd tenim les superfícies de regadius actuals, en blau les que s'estan posant en regadiu i en color un tant així estrany, jo diria, no sé exactament com, és els regadius en planificació. El que és important és fixar-se en aquesta taca. Aquesta taca és una taca gran, moltes hectàrees, i amb una gran demanda d'aigua. Amb una gran demanda d'aigua. Vol dir que, resumint, el que tenim és el següent. Tenim que les conques internes de Catalunya suposen el 51% de la superfície i les conques catalanes de l'Ebre també el 49%. Vol dir, la superfície és pràcticament la mateixa, el 51% de la superfície de Catalunya. En quant a la població, el 92% de la població de Catalunya i el 8%. Això és un tret diferenciador, és un aspecte important. Vol dir que aquí tenim molta més població i, per tant, tenim una pressió política. Si hi ha moments de sequera, en els moments de sequera, en situació de sequera, hi ha una pressió política molt més forta a les conques internes de Catalunya que no a les conques catalanes de l'Ebre. Recursos naturals propis. Què són els recursos naturals propis? Aquells que té el territori sense que li vinguin de fora. Aquí no es compta ni el Cinca ni l'Ebre amb Mequinensa. Doncs miri, 45% un i 55% l'altre. Vol dir que si no tenim en compte l'aigua que ens arriba per l'Ebre i pel Cinca, tampoc està, és molt diferent un territori de l'altre. La demanda. El 38% de la demanda de Catalunya es produeix a les conques internes, mentre que a les conques catalanes de l'Ebre es produeix el 62%. Fixeu-vos, la població és el 8 i el 92. La demanda és superior a les terres de l'Ebre. Per què? Perquè tenim una gran demanda agrícola. Com veurem tot seguit. La relació entre demanda i recursos, bé, és diferent, però no massa diferent. On hi ha les grans diferències és aquí. Mentre les conques internes tenen una demanda urbana, que és el 88% de tot Catalunya, les conques catalanes de l'Ebre és un 82% de la demanda total d'aigua agrària. Resumint, diferència, demanda eminentment agrària a les conques catalanes de l'Ebre, demanda eminentment urbana a les conques internes de Catalunya, població molt més important a les conques internes i un altre aspecte notable és la dependència administrativa. Les conques internes de Catalunya, a l'estar tot el seu territori dins de la comunitat autònoma, l'administració de l'aigua depèn únicament i exclusivament de la Generalitat via ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua. Mentre que a les conques catalanes de l'Ebre, donat que formen part del que se'n diu la Conca de l'Ebre, depenen de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que aleshores també depèn del Ministeri. Vol dir que mentre que aquí tenim una administració 100% autonòmica, aquí tenim una administració central amb algunes competències compartides. Clar, tot això el que suposa és una gran complexitat a l'hora de gestionar l'aigua. Fixeu-vos que tenim diferents Catalunyes hídriques, ja sigui per la dependència administrativa, ja sigui per la disponibilitat d'aigua,
més encara si diferenciem entre aigua general al propi territori o aigua aportada per altres territoris. Segons sigui la demanda, i segons sigui la demanda agrària o la demanda urbana. I aquí ens hi manca encara un quart element, els sistemes hídrics naturals. Per exemple, en el cas de l'Ebre, el Delta de l'Ebre. El Delta de l'Ebre, un sistema hídric natural de gran importància, requereix garantir uns cabals molt importants i condiciona, per tant, la política de l'aigua de Catalunya. Vol dir que tenim una marcada heterogeneïtat que dificulta en gran part la gestió dels recursos hídrics a Catalunya. Bé, entrem una mica més en detall. Per gestionar l'aigua a Catalunya, l'Administració Hidràulica Catalana divideix el territori en aquests sistemes. Tenim la Garona, que bé, més o menys és la Vall d'Aran, tots els cabals que porta la pluja a la Garona se'n van cap a França. Tenim dues conques petites al nord, el Pirineu, la Muga i el Fluvià. I llavors tenim quatre sistemes grans, sobretot dos d'ells. El sistema Segre, que són els dos Noguera més el Segre, el sistema Ebre, que és aquell territori que marcàvem abans, que hi ha territori que està sota la influència dels cabals que venen del Cinca i de l'Ebre. Territori sud és un territori que té molt poca aigua, és un territori amb baixa pluviometria, el curs d'aigua més important és el Francolí, i el territori Ter Llobregat. Fixeu-vos que no és separat la conca del Ter, la conca del Llobregat. I ara tot seguit veurem per què. Doncs, d'aquest mapa, jo enfatitzaria que hi ha dos territoris molt importants en quant a extensió, en quant a demanda d'aigua, com veurem tot seguit, que són el Segre i el Ter Llobregat. En quant a extensió, els dos territoris suposen més del, aproximadament el 70% de la superfície de Catalunya. Bé, si ens quedem amb els sistemes més importants, vol dir, si no considerem la Garona i no considerem la Muga i el Fluvià, els altres quatre sistemes que resten, veiem que els recursos que disposen estan marcats en blau, que són els recursos que disposen. El territori Segre disposa de 2.479 hectòmetres cúbics any. Un hectòmetre és 1 milió de metres cúbics o 1.000 milions de litres. Però bé, aquí el que és important és el valor relatiu de les xifres al comparar-les entre elles. El territori Segre disposa de 2.500, el territori Ter Llobregat 1.800, sud, fixeu-vos, 74, un territori molt pobre amb aigua. Aquí tenim tot el litoral de la província de Tarragona amb una gran demanda urbana. I tenim el territori Ebre, que recull el que aporta el Segre una vegada travessa el territori Segre, més el que aporta el Cinca i aporta l'Ebre. Com recursos propis té 170 hectòmetres cúbics, molt pocs. Molt pocs si ho comparem amb aquesta taca que veiem aquí, que és 10.000 hectòmetres cúbics, que són els que aporten aquestes tres fonts, Ebre, Cinca i Segre. Vol dir que el territori Ebre té una gran disponibilitat d'aigua, 10.000 hectòmetres cúbics any, gràcies a l'aigua que li ve de fora del seu territori. Bé, també tenim una aportació externa, en el cas del Ter Llobregat, que és la dessalinitzadora del Prat, des de la dessalinitzadora de la Tordera, i bé, aquests cabals, que és el cas del, aquest cas d'aquí és el cas del Valira i el cas del Segre. Això és l'aigua que ens ve d'Andorra i aquesta l'aigua que ens ve de França. En definitiva, fixeu-vos en el següent. Bueno, millor passem i aquí es veurà més bé encara. Bé, aquí, a més de la imatge anterior on teníem els recursos propis, que eren les taques blaves i els recursos aportats de fora del territori, aquestes taques marró, aquí he posat
les transferències entre territoris. Per exemple, des del territori Ebre es transfereixen al litoral de Tarragona 70 hectòmetres cúbics any en valor mig, encara que la capacitat puntual és de 126. Però en valor mig, al llarg de l'any, són 70 hectòmetres cúbics. Clar, 70 hectòmetres cúbics és pràcticament el mateix que els seus propis recursos. Per tant, què vol dir això? Vol dir que si tot el litoral de Tarragona no té problemes d'abastament d'aigua, és gràcies a aquesta aportació que ve de l'Ebre. Si recordeu, ara fa 20 o 25 anys, l'aigua de l'Aixeta de moltes poblacions turístiques sortia salada. Bé, més important, al meu entendre, és aquesta aportació del Ter a l'àrea metropolitana de Barcelona. Hi ha una aportació en valor mig de 190 hectòmetres cúbics any, amb un màxim de 250. Bé, això és una aportació del Ter a l'àrea metropolitana de Barcelona. És una aportació en continu, vol dir que ara mateix està baixant aigua del Ter. No és una aportació només en moments de sequera, sinó que és en continu. Per aquest fet, el sistema Ter Llobregat, o aquest territori se li diu sistema Ter Llobregat, perquè la gestió hídrica del territori es fa globalment. Es gestiona el Llobregat i el Ter de forma conjunta. Dit d'una manera més planera, els embassaments del Ter i del Llobregat es buiden 5 minuts. Sí. Es buiden d'una manera coordinada. Què ens està dient això? Ens està dient que els problemes de sequera que pot tenir l'àrea metropolitana de Barcelona, perquè bé, no hi ha aigua, es patirà també la zona de Girona. Al gestionar conjuntament el territori, el grau de restricció que pugui tenir l'àrea de Barcelona també el té l'àrea de Girona. Els problemes de Barcelona han estat traslladats a la conca del Ter. Bueno, aquesta eixample, en tot cas, el sistema Segre. Anem a comparar els dos sistemes més importants, el sistema Segre i el sistema Ter Llobregat. Quina és la situació? La situació és no té problema per abastir d'aigua, en general. Això no vol dir que hi hagi zones i moments en què hi hagi algun problema per regar determinats per poder regar determinats territoris, però en general no té problemes greus. En aquests moments s'està incrementant notablement la superfície regada, canal Segarra-Garrigues, per exemple, i clarament és d'interès optimitzar l'aigua de rec, l'ús de l'aigua de rec. És d'interès optimitzar. Una petita optimització d'aquest gran volum d'aigua de rec suposa molts metres cúbics d'estalvi. En aquests moments el sistema Segre té un repte, que és el canal Segarra-Garrigues. És la gran infraestructura, ja amb un estat de construcció molt avançat, que pot modificar les característiques d'un ampli territori dins del sistema Segre. Sistema Ter Llobregat, bé, endèmicament, o sigui, ja de sempre, que té un problema amb la garantia d'aigua. El 20% del temps, en el període 82-2011, ha estat en situació d'excepcionalitat. O sigui, no té sentit, no pot ser que, per exemple, l'àrea metropolitana amb la seva activitat econòmica tingui aquesta manca de garantia amb el seu abastament d'aigua. Necessiten noves aportacions externes al sistema. El pla de gestió actualment vigent estableix 120 hectòmetres cúbics any addicionals d'aigua desalinitzada al 2015. Ja es pot dir d'una manera clara que no hi seran, perquè les desalinitzadores que tenien que satisfer aquest increment d'aportació no estan construïdes ni en aquests moments ni s'ha començat la seva construcció.
el futur del sistema Ter Llobregat. En el cas del sistema Segre, el repte, al meu entendre, més important que té és donar sentit a la gran inversió dels canals Segarra-Garrigues. En el cas del sistema Ter Llobregat, el que cal és tenir present dues coses. En primer lloc, el futur com contempla el trasbassament del Ter. El trasbassament del Ter no pot prolongar-se in eternum. És una situació, diguem-ne, injusta per la gent del Ter i també és una situació problemàtica pels sistemes hídrics naturals del propi Ter. Per tant, l'aportació d'aigua del Ter a Barcelona, a l'àrea metropolitana de Barcelona, tindria que minvar. I cal tenir present també que si es vol d'alguna manera treure ferro a la discussió política vinculada a l'aigua a Catalunya, cal resoldre a l'àrea metropolitana de Barcelona. L'àrea metropolitana de Barcelona condiciona la política hídrica de Catalunya. Sempre que hi ha problemes importants, fins i tot de caire de convivència entre territoris, a darrere està la manca de garantia de l'àrea metropolitana de Barcelona. I aquí sí que he acabat ja. Bueno, hi ha més coses, eh? Bueno, sí. Escolti, pues pot millorar la manca de garantia, doncs, miri, en fi, desalinitzant, portant aigües del Roine, interconnexió entre sistemes hídrics, millorar la gestió de les aigües subterrànies, que això ja es fa, reutilitzar fins a on es pot, jo crec que ja s'està fent, però la Cristina m'està mirant malament. Després podem aprofitar. Gràcies. Bona tarda a tots. Que això, aquí és, com, és casa meva des de fa anys, com d'alguns membres de l'Institut que estan aquí. I bé, és un plaer doncs, fer-vos aquesta petita xerrada. Jo parlaré de temes més concrets i més d'investigació, encara que molt pinzellades, però bé, molt diferent del que ha fet en Dols, però bé, tot, jo crec que tot servirà per... No funciona. No? No funciona? Sí. Ara sí? Sí. Però aquest sí que funciona. Sí, sí, es pot apagar aquest. Ah, doncs apaguem aquest. Sí. Aquí us posaré alguns... faré una petita introducció del canvi global, que la veritat és que veig que una xerrada de canvi global afectant a l'aigua, però vull dir, ens hem molt centrat en quatre coses. I els exemples que donaré són molts exemples precisament d'ecòlegs, dels companys d'ecologia, dels treballs que hem anat fent des de fa anys i que estem fent amb el grup d'en Sabater i del Sergi Sabater i de la Isabel Muñoz i d'altres, i que s'han llançat diferents projectes i que estan molt relacionats amb l'impacte també del canvi, sobretot de la sequera, de sistemes estressants, i com això afecta els contaminants. Jo soc químic i, per tant, el que us donaré són exemples molts de química relacionats amb això. Bé, l'ús sostenible d'aigua té molts aspectes. L'aigua, doncs, hem d'intentar que no... Què és el que passa amb l'aigua? Bé, tenim el cicle d'aigua que està canviant, hi ha un augment de riscos, hi ha un augment de situacions extremes, hi ha més desastres, estem parlant de moltes coses que estan passant, ja ho veieu sempre, bueno, s'està observant contínuament. Això, per exemple, és d'un treball que s'ha citat molt, però vull dir, els impactes, es parla cada vegada més de canvi global i també en el tema de l'aigua es parla del problema global i la solució local. O sigui, és un problema global, però cadascú ha de fer la seva feina. Llavors, bé, ja sabem que els últims anys hi ha hagut un increment brutal de tot, d'emissions de nitrogen, temperatura, etcètera, etcètera, etcètera. Vull dir, moltes coses que han anat augmentant, que ha fet l'activitat humana, doncs, ha anat provocant un canvi del sistema. Tot això són espècies en extinció, tot està augmentant des de fa uns quants anys. Jo aquí he posat aquesta transparència moltes vegades, que ho comparo amb la tormenta perfecta. Això és del George Clooney, una pel·lícula que segurament heu vist molts de vosaltres. La frase no és meva, vull dir el tanto. La frase és del John Beddington. John Beddington ja és el govern anglès. El governant és una persona que coordina tots els departaments. I precisament té un article Science sobre això.
Ell parla de la tormenta perfecta l'any 2030. El 2030 la població mundial sabeu que cada any augmenta per 80 milions de persones, més menys una Alemanya, temenet, i el 2030 diu que hi haurà un 50% més d'aliments, necessitarem un 50% més d'energia i un 30% més d'aigua potable. Amb la qual cosa ja tenim. I aquí he posat algunes dades. O sigui, els BRICS doncs, necessiten inversions brutals en aigua, el Brasil, Rússia, etc. Estats Units ha de gastar molt en infraestructura per mantenir el sistema. I després tot el tema de la Xina i l'Índia. La Xina doncs, vol agafar més aigua de la que té, inclús hi ha previstes de diferents embassaments, megaembassaments, com aquest de la Brahmaputra, que s'està parlant, que si s'arribés a fer doncs, seria bastant terrible per la Índia. Seria més gran que el de les Tres Gorges. Això aquest estiu passat, això és dels Estats Units, això va ser del National Geographic, què va passar? Doncs això es produeix situacions catastròfiques i arriba doncs, sequera, no? Estem arribant a sequera extrema, com el que va passar aquest estiu passat. I bé, això no és una cosa nova. Fixeu-vos aquesta transparència de l'any 1694, que la gent fa pregàries per la pluja. Vull dir que el tema de la sequera, que és un tema que interessa aquí a casa nostra, al Mediterrani i a molts llocs, i per on jo aniré després. Aquest és també és una transparència que parla de la població que està afectada per risc, i aquí amb colorets, el coloret vermell i el groc són els importants. El groc, que són els països desenvolupats, tenim problemes amb el que és pèrdua de biodiversitat i el que parlaríem d'amenaça a la biodiversitat o els rius, mentre que la més greu és la vermella. La vermella vol dir problemes d'aigua de beguda. Vull dir, tenim la Índia, tenim molts països, penseu que es mor molta gent degut a l'aigua, doncs, a la qualitat de l'aigua. Si ens centréssim ja més en la sequera i més els exemples que us posaré aquí amb efectes de contaminants, en situacions de sequera tindrem menys aigua i per tant més impacte, això és molt simple d'explicar, vull dir que és la situació que es dona aquí molt i en dolç precisament el que ha dit, que estem sempre en risc de sequera i segurament si no es fan els desalinitzadors també, vull dir que... Doncs el que tenim és situació, doncs, ja pel que fa més de treball de contaminació, doncs tenim més varietat hidrològica, tenim més augment de la temperatura de l'aigua, més contaminants, més patògens i més exposició indirecta a aquest tipus d'efectes. No? O sigui, això en situacions de cada vegada menys aigua, doncs tenim aquest tipus de risc, que és un sistema que, doncs, que estressa tot el que és la... O sigui, fa augmentar encara més la potència de la contaminació. Això és un punt del país que tots coneixeu, però bueno, a Catalunya doncs, els principals problemes que tenen els rius i que, bueno, i que els darrers anys, com sabeu, arran de la crisi, doncs, molt de diagnosi ambiental que s'està fent fins ara doncs, no es fa, o es fa molt poc. Amb la qual cosa, doncs, jo diria que estem... Què? Què és això? Ah, pensé que em deies alguna cosa. Bé, jo aquí us vull posar alguns exemples del projecte que estem fent, un projecte del Ministeri, bueno, del Scarce Consolider, un projecte Consolider amb quatre conques hidrogràfiques, amb diferents grups, que hi ha de tot, químics, ecòlegs, modelitzadors, etc. I em centraré molt en els aspectes químics ecològics. Això és un exemple, em centraré molt en els contaminants emergents. Aquests són els contaminants que són els fàrmacs d'ús quotidià, que no estan legislats, la majoria, encara que ara n'hi ha un, n'hi ha diversos, només d'un, hi ha el diclofenac i els estrògens que estan a punt de ser legislats, una cosa que s'hauran de controlar, estan contínuament al riu perquè els prenem i contínuament, degut a que les depuradores no els acaben de netejar, doncs estan aquí. Això és unes gràfiques que bé, són potser complicades, però bueno, aquí es representen les dades de dues estacions depuradores, la d'Arbrera està l'Axis de les Is i l'altra és la de la Sant Joan d'Espí. Bé, aquí el que es veu és que els compostos es comporten d'una manera similar. El que vull que veu. O sigui, els compostos d'aquests químics fàrmacs, aquí estem parlant d'ibuprofeno, atenol, altres productes que estem prenent contínuament, i que aquest comportament és bastant similar dins del mateix riu. Això estem parlant de Llobregat. Hi ha molts exemples que són de Llobregat. Per tant, la degradació és similar. I llavors el que intervé molt són les característiques físico-químiques d'aquests compostos i, per exemple, com l'eritromicina, per exemple, que són els productes que són menys lipofílics, en principi es degraden més fàcilment i també està en funció dels anells aromàtics, és a dir, la fotoquímica també intervé bastant. Però bé, això ens indica que no es comporten de manera tan diferent segons l'estació. Això que estan separades uns 17 quilòmetres, aquestes. Això és un tema nou que ara tenim, que està a punt de... que fa poc que l'hem acabat, doncs que s'ha mirat l'atenuació en quatre rius de la Conca de l'Ebre, en quatre trams de riu, i veure com aquests compostos es anaven degradant en aquests quatre trams, per intentar modelar el del riu. Tot això
són quatre estacions des de la depuradora avall, és a dir, sabem que les depuradores, com us he comentat abans, no acaben de netejar bé i no acaben de degradar, no acaben d'eliminar completament els compostos. Però tenim el que es diu la degradació natural, o sigui, l'atenuació, que això, evidentment, està influenciat per diferents factors i volíem saber com afecta aquests compostos. Això són apunts molt ràpids, però que vegeu que el medi natural també pot ajudar a degradar. Estan a diferents estacions a Puigcerdà, Gasteiz, Cintruénigo i Alcañiz. I bé, aquí s'han agafat diferents mostres a diferents llocs dels rius, en trams de 100 a 100 quilòmetres, i s'ha mirat a veure quin tipus de correlació es podia establir. El que s'ha vist aquí, que és la gràfica general, que tots es comporten de manera similar, és a dir, l'atenuació és bastant similar. Però aquí el que varia molt és la coeficient de variació. És a dir, hi ha molta variació amb la dada. I aquí el coeficient de variació s'està correlacionant, o en principi això és el que estem veient, amb diferents característiques fisicoquímiques, per exemple, bueno, hi ha el pK, però hi ha l'obtenir l'aigua, l'absorció, però també és molt important la fotoquímica. Si mireu els que tenen desviació més alta, per exemple, el salicílic o el ketoprofè, l'eritromicina, aquests tenen, els que tenen desviacions estàndards molt elevades, que és la ratlla aquesta que puja més amunt, aquests estan molt més influenciats perquè l'estructura química de la molècula doncs, fa que influencien. No? Bé, això el que vull dir és que es poden anar degradant, que uns se degraden més que d'altres, resumint, i que això està afectat per les característiques, com que l'audiència doncs, ja una mica és variada, però vull dir, tampoc us vull fer entrar en matèria més concreta, que hi ha una degradació i que es pot explicar aquesta degradació, no? Natural. Un altre exemple és en el biofilm. Aquí veu els autors una mica què passa amb el biofilm. El biofilm sabem que és un paràmetre molt important. Tenim paràmetres estructurals, biomassa, densitat bacteriana, tenim l'eficàcia fotosintètica, la clifosfatasa. Com això es pot arribar a influenciar agafant mostres dels mateixos llocs? Evidentment, tot això suposa estratègicament bastanta feina coordinada, perquè són els mateixos llocs dels rius, químics, ecòlegs, estan agafant mostres al mateix temps i processant les mostres de manera... Això, vull dir, això és un... bastant singular en aquest sentit que s'han fet moltes mostres i aquí dono quatre punts. Primer, si mirem els quatre rius, que tenim Llobregat a l'esquerra, a la dreta l'Ebre, el Guadalquivir i el Júcar, bueno, veureu que Llobregat és el que sempre guanya amb contaminació. Això són pastissos i aquí hi ha més de 200 compostos, des de pesticides, disruptors endocrins, perfluorats, etc. També s'han fet metalls. O sigui, el Llobregat sabem que sempre és el campió i aleshores, bé, doncs això és que tingueu el pastís aquest. I aquí un punt del resultat, com s'ha pogut explicar part de la variància, un 70%, que és la gràfica de la dreta, bueno, de l'esquerra i la dreta, i aquí es veu que una mica l'esquerra, no sé si ho veieu des del fons, però la gràfica dels pesticides s'associen molt amb estacions del Júcar, és a dir, el Júcar és un riu castigat bàsicament per agricultura, o sigui, per ús de pesticides, i a la dreta tenim els fàrmacs de Llobregat, és a dir, Llobregat s'explica molt més aquesta variància pel tema dels fàrmacs. I llavors, com podem veure, a la part de la dreta, en el cas dels pesticides, tenim paràmetres estructurals, com és la biomassa de les algues o els bacteris, o la densitat bacteriana, i a la dreta tenim tot el que és els fàrmacs, els explicarien o es correlacionen amb l'activitat alcalina fosfatasa. No? És a dir, això són correlacions de moltes dades, com us estic dient, i intentant explicar el que passa amb el biofilm. No? I degut a la presència d'aquests contaminants. Com veieu, el Llobregat, com que és un riu bastant castigat, doncs té més coses que es poden explicar pel Llobregat. Aquest és un altre exemple, que també és un treball que ara està en premsa, que és també de nou el biofilm, i de nou aquí el Llobregat. Aquí tenim tres trams de Llobregat, tres estacions, Castellbisbal, la Mina de Terrassa i Sant Joan d'Espí. Com podeu imaginar, Sant Joan d'Espí és la que està pitjor. Normalment el riu, com més avall, pitjor. I aquí tenim els nivells d'antibiòtics. CBS Castellbisbal, fixeu-vos que Sant Joan d'Espí guanya de sobrada. Llavors aquí el que s'han fet són uns experiments de biofilm. S'han fet inoculacions per fer créixer biofilm a les diferents estacions i veure, per exemple, aquí tenim la comparació en diferents dies de l'experiment i les diferents estacions, la CB sempre és Castellbisbal, la Mina de Terrassa és Sant Joan d'Espí, veiem com l'activitat fosfatasa doncs, disminueix, està translocada en el cas de Sant Joan d'Espí, molt més, que és l'última estació, que és la més de la punta, i com són els que
suposen el millor, o sigui, la part de Sant Joan d'Espí és la que està pitjor, bàsicament el que veiem aquí. I aquesta, la següent, que és ja fent, mirant amb l'experiment aquest del Carfish, la tècnica aquesta de la fluorescència, doncs el que veiem també és que això són ja l'activitat fotobacteriana, alfa, beta, això són el tipus de mesures que s'han fet, es veu que la que està més afectada són les que corresponen al que poden afectar els actinobacteris a la part final de Sant Joan d'Espí, que són les últimes també, que són aquestes d'aquí, són les que estan més afectades degut a la presència d'antibiòtics, la que poden afectar a l'activitat, tot el que és l'activitat bacteriana d'aquesta zona, és a dir, i poden crear resistències. Una mica és el que es veu és que, bueno, una cosa que és coneguda, aquesta zona és la que està més contaminada, però que hi ha impacte sobre el biofilm molt més que d'altres llocs. Aquest és un exemple que va ser el primer dels que vam fer amb la Isabel Muñoz, doncs aquí està més de nou Llobregat, i les L4, L4 és la mateixa estació, que és la part final, també és la de Sant Joan d'Espí. Aquí és una mica s'associa la densitat i la biomassa d'aquests macroinvertebrats, que són els quironòmids, amb determinats productes farmacèutics. Per exemple, el que és ibuprofè, el propanolol, que és un beta-bloquejant, i amb aquests s'associava la presència d'aquests compostos amb que aquests es tornaven més gruixudets. No? Això, clar, a llarga doncs, pot produir doncs, efectes importants en el que és els organismes que estan al riu. I per acabar, que tampoc em vull allargar massa, el tema de peixos. O sigui, hem mirat aquí tots, des de fa un temps, ja feia temps que tenia interès de mirar què passava amb els peixos, perquè hi ha molts pocs treballs de peixos. Si aquests fàrmacs s'hi bioacumulen els peixos, es va fer tot un treball també d'agafar peixos als quatre rius, i aquí tenim els resultats, diguem-ne, en resumen. Tenim el Llobregat, amb tot, diferents espècies, els ciprinos, la carpa, el barb, etc. Veieu que amb tots el que sí que hi ha és diclofenac. Tots els peixos tenen diclofenac. Poca quantitat, el Llobregat també una mica més, però tots tenen diclofenac. Diclofenac, a veure, és el Voltaren, és un producte important perquè precisament és un dels que la Unió Europea vol legislar. És un dels fàrmacs que introduirà perquè està a punt d'estar introduït. Si s'introdueix el diclofenac, doncs tenim un problema als rius, perquè està per tot arreu. Això ja us ho dic, n'hi ha d'altres, però aquest està tot arreu, inclús bioacumulat. El diclofenac va ser molt famós perquè fa uns anys, fa 5 o 6 anys, va sortir aquell famós treball que els voltors blancs de la Índia i Pakistan es morien perquè menjaven animals morts que els havien donat diclofenac com antiinflamatori. Això va sortir al Nature i al Science. Però bueno, aquí es veu que també estan els peixos. Què li passa als peixos no ho sé. Això és una mica el resum de tot això, que és del que us he anat explicant. Hi ha correlació amb la degradació, depèn de l'estructura química, però es pot fer una correlació de la degradació, de l'atenuació d'aquests compostos amb el tram del riu. Hi ha tot un tema del biofilm, els efectes que produeix fàrmacs i pesticides segons el tipus de riu, o sigui, estem parlant del Júcar, més pesticides i Llobregat, més fàrmacs. El tema dels macroinvertebrats, que heu vist, i ara aquí vull seguir acabant. Això és un treball que va sortir fa molt poc i que va tingut molta polèmica, bueno, ha sortit al Science, però va sortir als diaris, que amb experiments de laboratori, donant-los als peixos oxazepam, que és un ansiolític, doncs els hi produïa, amb diferents dosis baixes i altes, els hi produïa, la gràfica d'allà, per exemple, es tornaven més antisocials o, per exemple, els hi produïa doncs, tot una sèrie d'efectes de molta més activitat i molt més estrès als peixos degut a la presència d'aquest ansiolític. No? O sigui, de fet, un tema important és que es tornen més antisocials i molt més nerviosos i molt més, diguem-ne, irritants. I això es va publicar fa un mes, són investigadors suecs. Amb això vull acabar fent una de les transparències que em va passar un amic meu dels Estats Units. Com sabeu, al segle passat, bueno, més del segle passat, teníem, al principi del segle XX, teníem la de les mines de carbó, que la gent anava amb el canari, i si el canari es moria, doncs teníem gasos tòxics. Doncs això és una transferència d'amic seu, i ell va fer aquesta transferència, que podem acabar d'aquesta manera. Si els peixos estan afectats, els nostres rius, els organismes dels rius estan afectats, si tenim efectes, doncs algú ens pot passar. O sigui, el que és bo pels peixos és bo pels humans. No? I és una mica de dir, bé, estem en aquesta situació que estem veient que cada vegada més doncs, els nostres sistemes de rius, i segurament l'Ona Cispre et parlarà també de temes amb més detall, doncs veiem que cada vegada tot això, tots aquests efectes de contaminants, i només he parlat d'un grup de contaminants, els emergents, però després hi ha els convencionals, hi ha metalls, hi ha més coses, doncs tot això fa aquests impactes que vulguis o no, doncs, puguem arribar a tenir doncs, impactes importants i
i pèrdues de biodiversitat, que és el que ja ens estem esperant, a part de tot el tema de les espècies invasores, etcètera, etcètera. No? O sigui, lligar la química i la biologia, jo crec que en aquest sentit doncs és molt productiu i ha donat resultats importants. Jo he fet aquí una cosa molt ràpida, però si algú li interessa alguna cosa més concreta, li puc passar. No? I està, està. Gràcies. La cooperació en l'esfera de l'aigua, i per això probablement s'ha fet aquesta xerrada, que és una celebració que fa la ONU per intentar que la gent col·labori més amb la solució dels problemes de l'aigua. Bé, els temes de qualitat són uns temes relativament recents dintre de lo que és els estudis d'aigua a Catalunya, entre els temes de recursos que ha explicat abans el Josep Dols, doncs porten més de 100 anys. Els temes de qualitat, he de pensar que fins l'any 1967 o 1967 es fa la primera legislació, que era el Reglament de les Aguas Salubres i Insalubres i Impúdiques, que es deia. I no hi havia ni una llei. No? Llavors, fins l'any del 85 no es comença a parlar dels temes de qualitat de l'aigua. Eh? I és important el tema de les lleis, perquè si una cosa està contaminada o no, no depèn de l'opinió d'un o de l'altre. Depèn de si la legislació ho recull o no ho recull. Els fàrmacs que ha explicat el Damià, com que molts no estan recollits, doncs ara, quan li preguntes a un gestor, escolti'm, què passa amb l'ibuprofè? Diu, oh, escolti'm, això, fins que no estigui la llei, jo, què vol que li digui? Perquè un diu que sí, l'altre diu que no, llavors, quan estigui la llei, després ho legislarem. Eh? I si hem de treure el dicofenac de les depuradores, doncs de moment no m'ho preguntis perquè és molt complicat. Si me'l fan treure ja m'ho plantejaré, però si mentre no me'l facin treure, doncs a seguir la legislació. Eh? I per tant, els anys 85, els anys 80, la qualitat de l'aigua era qualitat química, perquè era la legislació que hi havia. Eh? Per tant, quan es feia un mapa de qualitat i es feien aquests colorets, això era simplement paràmetres físico-químics. Eh? Llavors, hi ha els mapes que feia la Generalitat, de quants rius estan nets, quants rius estan buits, tot això era físico-química. Als anys 90, nosaltres ja havíem fet estudis biològics i sabíem els organismes que hi havia en els rius. Però si vosaltres li preguntàveu a algú de la Junta de Aguas, escolti'm, els indicadors biològics estan molt malament, què passa? Diu, oh, escolti'm, això no està a la llei, a mi què m'explica? A mi digui'm la DBO, digui'm la DQO i diré quina és la qualitat de l'aigua. Per això és important. Llavors, si compareu aquí, per exemple, aquí es pot veure, per exemple, doncs, Coll Llobregat, mentre que aquest tros d'aquí nosaltres biològicament ja veiem que estava molt malament a l'any 80, 79, 80, 81, que fa molt temps, doncs des del punt de vista químic estava bé. I com que estava bé, doncs què passava? Doncs que aquí no es preveien fer certes depuradores, perquè clar, com si estava bé, perquè havien de fer depuradores. Molt bé. Bueno, això, jo, bueno, al llarg d'aquest temps, doncs a mi... Doncs més o menys he fet també una mica de periodista, m'han demanat articles, m'han fet entrevistes, m'han fet moltes coses, i fins a l'any 90 doncs els temes de recursos no sortien als diaris, perquè no hi havia una pressió social. I jo, per exemple, doncs, durant aquests anys, articles que vaig publicar, entrevistes que em feien eren totes de qualitat, però ningú em preguntava si faltava molta aigua o poca aigua a Catalunya, perquè interessava, des del punt de vista periodístic, sobretot el tema de la qualitat, més que els temes de quantitat. Bé, això canvia molt segons la gent. No? Llavors, l'any 2000 arriba la directiva Mar de l'Aigua, i la directiva Mar de l'Aigua canvia els conceptes i a més arriba sobretot el Plan Hidrológico Nacional. Arriba el senyor Aznar, ens planta el Plan Hidrológico Nacional, el trasbassament, surten els de la plataforma al carrer i llavors doncs, comença a haver-hi una sensació de que l'aigua és molt important. I des del 2000, el 2003-2004 hi ha una efervescència d'aquests temes. No? Llavors el que fa la directiva canvia una mica el concepte, o sigui, abans aquest concepte de l'aigua com a recurs, si es porta al final, doncs això vol dir home, això vol dir ecosistema, a la llarga vas agafant tota l'aigua i el riu no li deixa res. Mentre que
quan l'aigua es considera com un actiu ambiental, el que fas és posar un límit. Posar un límit del riu no es pot treure tota l'aigua, se n'ha de deixar una mica. Seria el concepte del cabal ecològic. El cabal ecològic és una cosa que discutíem molt i parlem molt, però fins a l'any 2005 no hi ha el pla de cabal, el pla sectorial de cabals ecològics aquí a Catalunya, i fins a l'any 2008 no es regula tot el tema dels cabals ecològics als rius de tota Espanya. I per tant, és a partir d'aquest moment que és important el cabal ecològic, pels gestors, evidentment, perquè abans no n'han de fer res si no està regulat. Bé, doncs, la directiva Marc té un avantatge molt important i és que diu a tota Europa com s'han de fer les coses i tots ho hem de fer igual. Un problema que té un senyor que està a Brussel·les és que si li envien un pla, el pla de gestió de Catalunya i li envien el pla de gestió de Finlàndia, i com els comparo jo? Perquè els finlandesos tenen uns problemes i nosaltres en tenim uns altres. La directiva Marc el que fa és dir heu de fer un pla de gestió d'aquesta manera i amb aquests temps. I aquest és l'avantatge. I per tant, nosaltres, doncs, tota aquesta feina s'ha fet a Catalunya i l'any 2009 no, però el 2010 tenim un pla de gestió i per tant, com a mínim, tenim el full de ruta de cap on hem d'anar i cap on hem d'anar. Llavors, l'important per aquest pla de gestió és que el 2015 hem d'estar en el bon estat de les masses d'aigua. I per tant, el que mirarà a la Unió Europea el 2015 és com estan els nostres rius en temes de qualitat. Això no vol dir que aquest bon estat del medi aquàtic hagi d'implicar que no hi hagi garantia de disponibilitat de les aigües. I per tant, els objectius del Pla de Gestió de la Generalitat de Catalunya i de la Directiva Marc és les dues coses. O sigui, no pot ser que els rius estiguin molt bé i que la gent no tingui aigua a les aixetes i viceversa. Per tant, hem d'arribar en aquest equilibri, que això és Directiva Marc. D'acord? Bé, la directiva Marc una altra cosa que posa és participació, és a dir, la gent ha de participar i de fet aquí quan es va fer el pla de gestió es va fer tota una sèrie de subconques, es va anar la gent, es va anar preguntant i això dona una altra idea de la percepció. Quina és la percepció que tenia la gent quan anava a participar de quins eren els problemes de l'aigua? Doncs aquí us he posat en colors perquè ho veieu més fàcil. Tots els blaus són temes de qualitat, és a dir que tot i que a vegades els diaris surt molt que si falta aigua per aquí, que si falta aigua per allà, que si el trasbassament aquest o l'altre, doncs la gent quan anava a participar, per almenys, clar, la gent que participava en aquests grups era gent certament interessada en el tema, no? Doncs el que li preocupava sobretot són temes de qualitat, no? I per tant, a vegades la visió que es pot tenir inclús des de la premsa, a vegades no és ben bé les preocupacions que tenen la gent. Bé. Llavors això ara us poso el mateix gràfic que abans, ara he obert això, que és doncs, la meva activitat aquesta periodística doncs, en diaris, entrevistes, en el qual es veu molt bé com el canvi de cicle. No? A partir del 2000 comencen a sortir blaus que són gestió de recurs. Estem al pla hidrològic, que si el trasbassament, que si no el trasbassament. I després, a partir del 2005, s'interessa, com que ja comença a haver-hi problemes econòmics, doncs que si l'ACA té dèficit, no té dèficit, què en farem i què no en farem. Veieu com va canviant. I fixeu-vos també, l'alçada de les barres va lligat als períodes de sequia o als períodes de no sequera. Quan hi ha doncs, activitat pel pla hidrològic, aquí el 2005 va ser un any molt sec, després el 2006 i el 2007 va baixar la sequera, 2007-2008 van ser molt secs, ha desaparegut el problema de l'aigua perquè ara no tenim sequera. I per tant, doncs, ara arriba un moment que ja no és problema de l'aigua. El problema de l'aigua depèn molt de si els embassaments estan plens o no. I llavors, quan surt, i fixeu-vos que de tant en quant surt, ah, avui ja tenim els embassaments al 65%, al 75%. No? I llavors diu, quan està al 65%, ja no hi ha problema de l'aigua. Bé, llavors, el problema de l'aigua en temes de qualitat, doncs, a la directiva Marc, el que diu és això del bon estat ecològic. I què és això del bon estat? El bon estat, com el mesuro jo? Com ho sé que ho haig de mesurar? Llavors, els nostres gestors, fins l'any 2000, no ho feien, això. No ho feien perquè ningú us obligava. Ara els hi obliguen. I ho han de fer-ho d'una forma estandarditzada perquè quan ho expliquen a Brussel·les, ho han d'explicar de manera que el senyor de Brussel·les ho entengui igual com entén el de Txèquia. I, per tant, tingui la mateixa manera. Això ha obligat a un esforç enorme d'estandardització. I per tant, tot el que fa l'ACA en aquests moments són protocols estandarditzats i controlats i situacions en les quals es poden comparar. No? Que de moment, per exemple, amb tot el dels emergents encara no està fet això, no està legislat. No? I per tant, per això a vegades encara d'això li donem poca importància.
Llavors, es tracta d'establir quin és l'estat de les aigües a través dels organismes que viuen dintre l'aigua. Us hi preguntarem, abans el Damià ho ha dit, el biofilm, o els invertebrats, o els peixos, i fins i tot farem anàlisis químiques i tindrem això de l'estat ecològic. I finalment, a més, hi posarem tots aquests contaminants emergents, no, perquè no estan legislats, però hi ha 30 substàncies que estan legislades i que no poden estar en l'aigua dels rius, o han d'estar en unes quantitats molt baixes. I això també ho entrarem. I per tant, tindrem una visió global de quin és l'estat. I això d'aquí, tot això són els punts de Catalunya, més de 400 punts de tot Catalunya, on l'ACA està fent això, amb protocols estandarditzats, comparables, i per tant, el nostre mapa de qualitat és un mapa doncs que està molt ben fet des d'aquest punt de vista. No? Per tant, el que fem és donar-li a Europa els rius amb 5 colors, amb 5 colors perquè ells mateixos van demanar amb 5 colors, i no amb 6 ni amb 4. I sabem, el gestor ha de fer el mapa. Llavors, si el mapa li surt tot verd o tot blau, fantàstic, perquè vol dir que no ha de fer res. Ara, si el mapa li surt de groc, taronja o vermell, doncs ha de fer un pla de mesures, perquè ha de buscar aquelles mesures perquè cada un d'aquests 400 punts acabi sent d'aquest color. I això, aquest mapa el fem utilitzant els bitxos, els organismes, no només la química, els organismes, i comparant amb un valor de referència, perquè resulta que, esclar, resulta que els rius del Pirineu doncs se'ls hi cut que són diferents de l'Ebre i que són diferents dels rius de la Costa Brava. Tenen bitxos diferents, concentracions diferents, i com ho comparem? Bueno, doncs comparem cada un amb el seu valor de referència. I llavors fem aquest mapa que ha sortit abans l'ha posat el Damià, que és el mapa, diguéssim, oficial que tenim ara en aquests moments, el qual, després d'aquest procés, arriba doncs, l'ACA a dir quins són els problemes que hi ha. Excés de nutrients, aquí tenim la sal, aquí tenim això. Fixeu-vos que tenim colors, i que hi ha molt de vermell, però molt de vermell. Per tant, vol dir, què vol dir? Vol dir que tenim una quantitat molt important, que és un 56% de les masses d'aigua, doncs no compleixen. No, s'assoleix el 56% i que bueno, el 2015, per tant, no complirem. Bueno, llavors la Unió Europea diu, no us preocupeu, us donarem un plaç de 6 anys més per tornar-ho a fer. I per què? Resulta que si hagués de complir, hauria de posar tants diners que no els tinc. Per tant, doncs, ja, bueno, és com un examen de juny, ja donem un examen de setembre, d'aquí 6 anys, a veure si puc anar millor. Però sí que ens hem fixat un objectiu, és a dir, si estàvem, em sembla que estàvem al 45, i doncs hem d'arribar al 2015 amb els 56 que estiguin bé. I per tant, tenim un objectiu a fer. Fixeu-vos, aquest és el mapa actual i aquest hauria de ser el del 2015. Veieu que aquí hi ha molt de vermell i aquí també n'hi ha molt de vermell. Però bueno, alguns trossos, que tros d'aquí, per exemple, doncs, la Generalitat creu que és possible passar del verd al vermell. Aquí també tenim trossets de capçalera, però ara el Llobregat, el Besòs, tots aquests trossos d'aquí, doncs què passa aquí? Doncs que tenim molts problemes, tenim fàrmacs, tenim això, tenim problemes d'aigua, tenim rius que tenen poca aigua i rius que... El Besòs, per exemple, el Congost és un riu que neix 3 vegades, amb 3 depuradores diferents. L'estiu es va secant i després neix una altra depuradora. Esclar, això, si li expliques a un suec, diu, bueno, ja us espavilareu, perquè clar, ells no el tenen aquest problema. Els seus rius tenen molta aigua. Els nostres problemes són més forts. Les inversions que s'han de fer aquí són més fortes. La Generalitat, quan va fer el pla de mesura, doncs va fer una cosa i li sortien 15.000 milions d'euros per d'això. I va dir, 15.000 milions d'euros on els traurem d'aquí el 2015? Bueno, van anar baixant i es van quedar amb 6.000 i ara ni això. O sigui que bueno, és una qüestió... I per què no podem fer això? Doncs tenim molts problemes, tenim problemes de cabals, tenim moltes minicentrals que ens deriven l'aigua i ens deixen els rius més secs, això és l'aigua d'un riu, aquesta aigua entra en aquesta presa, l'aigua se la treu i després aquí baix el riu està sec. Tenim problemes de cabals ecològics. Tenim un pla de cabals ecològics, però resulta que no el podem implementar perquè hi ha uns senyors que tenen una concessió de 75 anys i els jutges els donen la raó, els diuen, escolti, a aquest senyor se li imposa un cabal ecològic, vostè l'ha de compensar i l'ha de pagar. Bé, on de trobarem els diners? Tenim problemes, per exemple, doncs de que quan no plou, és a dir, a vegades a l'estiu les aigües estan més bé que l'hivern,
Perquè quan no plou, la depuradora acaba funcionant més o menys bé, allò va al riu i durant uns mesos funciona més o menys bé. Però el dia que plou, com que tota l'aigua no pot anar a la depuradora, la meitat de l'aigua bruta, doncs pum, se'n va al riu. Llavors tenim una punta de tot, no només de farmacèutics, sinó d'amoni, de tot plegat. Tots els bitxos que estaven al riu a fer punyetes, torna a començar una altra vegada. I per tant, tots aquests sistemes de pluvials doncs, tenim problemes importants. Tenim un problema que és el Sió Llobregat, fins que no se solucioni el problema de la muntanya de la Sal, no hi ha res a fer. De Sallent cap aquí i de Súria cap aquí, el riu mai tindrà el bon estat ecològic, perquè la quantitat de sal que hi ha és superior a lo que poden resistir la majoria dels organismes. Tenim lo de Flix, que per sembla de moment ja s'està sortint, i després tenim uns problemes enormes dels boscos de ribera que estan molt malament. Aquí us he explicat doncs, que això és en teoria és molt bonic, que és la canalització del Llobregat, i llavors aquí s'havien de fer unes intervencions ambientals, se n'han fet algunes, però al final doncs això no compleix les expectatives. Tenim espècies invasores que no sabem com treure-les, per tant, quan diuen els peixos, doncs, la majoria dels rius catalans el que tenen són silurs, alburns i espècies introduïdes. Com les traiem, això? Si ho haguéssim de complir, doncs necessitaríem aquí posar molts i molts diners. Surten problemes nous, com la famosa mosca negra, perquè surten masses algues. Tenim el problema de sediments, bueno, no m'extén més perquè això és, al final és una llista de desgreuges. No? Llavors, això és només un problema de diners? En part sí que és un problema de diners. És un problema de diners derivat d'una mala praxis política. No tenim massa temps, però el que nosaltres paguem el rebut de l'aigua té una sèrie de capítols, doncs des del abastament, la distribució d'usaris, el clavegram, el sanejament, etc. Llavors, la part de distribució, és a dir, quan paguem el rebut de l'aigua, l'aigua que paguem a la companyia, això sempre cobreix costos. És a dir, si les companyies d'aigua no s'arruïnen, si no s'arruïnarien. Aquests sempre cobreixen costos i tenen beneficis. Però, en canvi, el clavegram, bueno, el clavegram també depèn del municipi, però el sanejament, que depèn de l'ACA, fixeu-vos que ens costa més el sanejament, sobretot pels interessos, que no pas el que entra. No? Llavors, l'ACA, si vol, sempre intenta pujar el cànon. I quan intenta pujar el cànon, tothom li diu no, home, l'aigua és molt cara, no pot ser, i es munta un embolic i els polítics diuen no el pugem tant. Avui, per exemple, hi havia una notícia, i sempre surt la notícia, pujarà el preu de l'aigua perquè el cànon de sanejament pujarà un 5%. La gent ja es pensa que pujarà un 5%. A l'aigua i no puja un 5% perquè el cànon només és un 20% de tot el preu. I per tant, al final, aquest 5% del cànon és només un 1% del rebut. Però això no s'explica normalment, els periodistes no ho expliquem, això. I llavors, amb aquest tema dels tants percents, sempre estem igual. Total, que tenim un problema de dèficit generat, bàsicament, perquè quan es va fer el pla de gestió es va dir, si volem fer-ho bé, si volem que el 2015 tinguem els nostres rius ben fets, doncs hem d'anar pujant el cànon, perquè així farem inversions i amb aquestes inversions pagarem les depuradores i pagarem el que hàgim de pagar. I havíem de passar de l'1,70, doncs el 2013 hauríem d'estar al 2,66. No? Estem al 2 i poc, no estem al 2,66. Llavors què passa? Esclar, no es pot fer res, no es poden fer inversions. I això només era pel manteniment de les depuradores. Avui en dia les depuradores no les podem mantenir perquè paguem interessos. Si no, amb el cànon que fem ara, pagaríem justet les depuradores com funcionen ara. Però com que hem de pagar cada any 70-80 milions d'interessos, doncs això no ho podem mantenir. Llavors, és un problema de diners? Sí, però sobretot és un problema de falta de voluntat política. No hi ha hagut una voluntat política de fer del cicle de l'aigua una prioritat de país. I això, doncs, a més, ha canviat, perquè doncs, amb les noves autoritats que tenim, tant a Catalunya com a Madrid, doncs, no tinc temps ja, no? Com vaig? Sí? Sí? Bueno, és una mica per si explico tots els greuges o no els explico tant. No? És a dir, hem canviat el model de gestió. Llavors ens trobem en aquests moments doncs, que la primera intenció de l'ACA quan va entrar va ser parar, aturar i voler fer un altre pla de gestió. L'únic pla de gestió aprovat Espanya i que està a la Unió Europea és el de Catalunya, que es va aprovar doncs, justet abans que canviés el govern. Llavors el govern que va venir, com sempre, doncs, li agradava el pla de gestió i en volia fer un altre. Clar, és absurd perquè justament aquest any, ara en aquests moments, s'hauria d'estar fent tots els estudis per al pla de gestió que hem de fer el 2015. Perquè el 2015
quan, diguem, no complim perquè doncs, no hem pogut fer les inversions, ens preguntaran, i què fareu? Doncs has de fer un altre pla, però abans de fer un pla has de fer una diagnosi. Doncs ara s'hauria d'estar fent la diagnosi. No s'està fent. No s'està fent perquè l'ACA està com una mena de paràlisi. No se sap per què, però no es fa res. I alguns tècnics que doncs, fa uns anys treballaven i feien hores i tenien molta feina, ara sembla que estiguin desvagats. I és desvagats perquè des de la direcció o des de direcció política no hi ha cap consigna. La consigna és no gastar, no gastar, no gastar, no gastar diners. Llavors, clar, doncs, hi ha coses que es podrien fer sense gastar, però no es vol fer. Llavors, la solució, doncs privatitzem ATL, però privatitzem ATL d'una manera dramàtica, perquè ens venem, ja ho va dir un dia, ho va dir el Recoder, ens venem les joies de l'àvia a un preu miserable. Privatitzar ATL doncs per aquests 1.000 milions en no sé quants anys és una misèria. I a més, privatitzes la gestió, perquè el dèficit d'ATL te'l menges tu. O sigui, la companyia el que farà serà gestionar ATL, gestionar totes les infraestructures, però els 80 milions de dèficit d'ATL els seguirem pagant nosaltres, no sé, a través del cànon o a través d'algun altre lloc. Tot això només té un nom i és un senyor, el conseller d'Economia, doncs que necessitava 1.000 milions perquè el dèficit en lloc de 5,4 fos 5,2 i doncs els ha tret d'aquí perquè era el més fàcil que podia treure'ls. Perquè penseu que o sigui, són 1.000 milions en 30 anys, però amb ell li compten com si els hi paguessin tot aquest any, però només li pagaran 300. No? El qual doncs dius, bueno, no sé, sembla una cosa bastant limitada. Les pujades de preus que hi ha hagut amb el pacte amb el PP són molt interessants. El PP va apretar molt i llavors volien pujar el cànon i si el volien pujar a 3,1, doncs el PP va dir que no podia ser i el va deixar amb 2,99 i gràcies al PP el cànon no va pujar 3. Bueno, coses d'aquest tipus així. Els temes ambientals deixen de ser prioritat i com que a més hem tingut sort que ha plogut i tenim els embassaments plens, doncs ningú en parla d'això. Llavors, per exemple, hi ha una campanya de desprestigi de la desalinització, el senyor conseller de Territori va sortir l'altre dia a l'Àgora i li van preguntar i realment, no sé, ningú li ha explicat per què es va fer la desalinizadora. La desalinizadora no es fa només per tenir-la allà per si de cas. I com que ara tenim aigua és un desastre i estem pagant no sé quants diners perquè per això. Doncs una manera de baixar, per exemple, els farmacèutics de Sant Joan d'Espí és enxufar, penar tota la desalinitzadora i enxufar la Sant Joan d'Espí, perquè llavors estàs posant aigua molt neta i l'estàs diluint. I per tant tindràs menys farmacèutics i tindràs menys diclofenac a l'aigua, per exemple, si funcionés la desalinitzadora. La desalinitzadora també es va fer per compensar el trasbassament del Ter. Però com que costa diners obrir-la, doncs tenim aquesta situació. Llavors, bueno, estem en una situació, l'aigua està a baix nivell i a Madrid doncs, no ajuda gens. A Madrid, només de saber que tenim el ministre, el senyor Arias Cañete, ja s'entén. No? Ja veníem d'una situació dolenta en la qual el Ministeri de Medi Ambient va desaparèixer, el van posar a Agricultura i ens van posar un secretari d'Estat, que Déu-n'hi-do, doncs ara amb aquest ministre també el mateix. No? I Espanya, per exemple, ara té una pressió enorme d'aprovar els plans de Conca. Però per què els fa els plans de Conca a Espanya? Doncs perquè si no els fa i no els porta a Europa, li posaran una multa tan forta que els ha de fer per força. I els està acabant, sigui com sigui. S'ha d'acabar aquest any, sigui com sigui, és igual. Si no estan bé, doncs és igual. Però, esclar, una cosa que havies de fer el 2009, l'has de fer, el presentes el 2013 i el 2015 te'ls tornaran a fer presentar una altra vegada. I aquí tenim un problema molt interessant perquè el 2008, quan es fa la instrucció de planificació hidrològica per part del Ministeri, que és, o sigui, la instrucció és, els explica a tots els gestors de totes les conques com han de fer el pla de conca, perquè tots siguin iguals i siguin comparables. I llavors introdueix un tema que no està a la directiva marc, que és el tema dels cabals ecològics. I en aquests moments els tres plans més controvertits, que són els dos, sobretot els del Xúquer i el de l'Ebre, que són els que estan més retreçats, doncs són plans que estan entrebancats amb això. Perquè ho calculis com ho calculis, al final, si tu poses el cabal ecològic com una restricció a l'ús, doncs no hi cap tot. Els regadius i el cabal ecològic no hi caben.
De cap de les maneres. Llavors, el Pla de l'Ebre és interessant mirar-lo dels plans com els ecològics perquè hi ha unes trampes fantàstiques. Unes trampes, per exemple, dius, quan fas els plans, els cabals ecològics, els has de validar amb espècies de peixos. Quina espècie de peix faig servir? Llavors, han agafat l'espècie de peix, l'Ebre, han agafat un barb que si el riu no té corrent li és igual, o sigui que viu en rius gairebé sense corrent. Llavors, esclar, et pots posar, o sigui, el cabal ecològic a Tortosa és 100, el validen amb el barb i el baixen a 80, baixen el cabal ecològic pels peixos, perquè com que els barbs hi poden viure, clar que hi ha altres peixos, però bueno, és igual. De manera que tenim una situació complicada, en la qual doncs, veurem com ens en sortim. Aniria bé una mica de sequera, que ens ajudaria a treure el tema, i si no, doncs els periodistes, a veure si el traieu més i no us preocupeu una mica més a l'aigua i menys d'alguna altra cosa. Moltes gràcies a tots. Bé, també volia donar les gràcies per haver-me invitat a fer aquesta presentació. Jo faré una cosa molt més tècnica i molta informació recollida, perquè tenint en compte el tema de què és l'any aquest de la cooperació, jo intentaré fer una qüestió de tipus global pel tema que fa a salut. Aleshores, faré tres o quatre transparències d'entrada per situar el tema. Les malalties relacionades amb aigua n'hi ha causades per productes químics i aquí tenim algunes que fa efectes aguts, que fonamentalment dosis molt grans i amb efecte immediat. Senyor, vull dir, l'exemple seria el nen que es beu aigua amb una mica de lejía, vull dir que això a vegades pot passar a la reta alguna cosa d'aquest tipus, i aquí els hi poso una mica els efectes. Després hi ha els efectes crònics, que en principi és degut a consum continuat de dosis baixes, i aquí doncs, posem una sèrie de malalties com càncer, efectes sobre gestació, danys a òrgans interns, desordre del sistema nerviós, etcètera, etcètera. I finalment aquelles causades per microorganismes i paràsits, i separo microorganismes aquells que són petits i no es veuen al microscopi, i paràsits els que són més grossos, doncs, com per exemple el que provoca l'esquistosomiasis. És a dir, els que produeixen malalties infeccioses. Jo sóc microbiòleg, per tant, la química l'acabaré aviat, entre altres coses perquè hi ha poques dates, hi ha poques dades del global. He buscat bastant i he trobat poc, per exemple, causes de brots d'efectes aguts associats amb aigua de beguda. Com sempre, el que hi ha més informació és dels Estats Units, i aquí està sumat el del 71 al 2006, i si es fixen, de productes químics és aproximadament un 11,5%, segurament és una mica més perquè hi ha d'aquesta etiologia desconeguda. Avui dia sabem que fonamentalment això són norovirus, però és possible que hi hagi un sumatori dels productes químics. Altra vegada, als Estats Units, què significa això? Aquells números que hi havia allà, a veure, molts amb aquests pràcticament 30 anys són 90 brots i 4.000 afectats, és poca cosa, i aquí són el compost químic causant i els percentatges i els efectes. Diria que això en els països de primer món, aquí sortiria una cosa molt semblant, vull dir, no sortiria massa diferent. Els efectes crònics per consum continuat de petites dosis, quins són els que estan una mica documentats d'efectes de productes químics que podrien estar a l'aigua? Doncs són aquests d'aquí, l'alumini, l'arsènic, això són productes orgànics, fluorida, clorur, plom, nitrats, pesticides, radon i sulfats. Doncs els problemes que produeixen són alguns tipus de càncer, alguns desenvolupaments en la reproducció, efectes neurològics i altres. En general, de totes maneres, i això ho diu tota la informació existent, no es disposa de números d'afectats ni de dades epidemiològiques que demostrin inequívocament els agents causals de molts dels efectes descrits en aquesta taula. Malauradament, hi ha alguna excepció. Per exemple, el cas de l'arsènic a Bangladesh, que és un dels grans desastres de la cooperació. Bangladesh és un país, és una plana fluvial amb molta aigua, però que era una de les àrees del món en què hi havia més gastroenteritis, i als anys 70, doncs,
l'UNESCO, OMS, etcètera, etcètera, van decidir que els ensenyarien a fer pous. A mi sempre he pensat que a vegades els occidentals tenim un orgull que ens el trepitgem, perquè és possible que alguns llocs d'Àfrica que tenien un nivell de desenvolupament molt baix no se'ls hagués ocorregut fer pous, però en llocs com a la Índia que no se'ls hagués ocorregut fer pous, més aviat em dona la sensació que si no ho feien era per alguna cosa. Bé, decideixen cobrir el 80% de la població amb pous, i 20 anys, això als anys 70, en aquella època ningú es preocupava de l'arsènic, en d'altres coses, perquè es creia que l'arsènic fonamentalment era un tema contaminant, i aleshores van començar a fer, al cap de 20 anys van començar a detectar que unes dermatitis tremendes, aquí els hi poso un exemple d'aquests peus, que fan una angúnia tremenda, però vull dir, vaja, si vostès se'n van al Google i posen Bangladesh, hi ha unes imatges que realment tiren per terra, aleshores hi ha centenars de milers de persones afectades, s'esperen per d'aquí uns pocs anys un milió de càncers, i aleshores, vull dir, allò que sempre hi ha un peor de resposta, vull dir, fixeu-vos que amb aquest drama encara no han estat capaços d'avaluar quines són els pous que han de tancar. Els van tancant, però els van tancant molt a poc. Per tant, vull dir que bueno, és una mica perillós. Quin és el problema? És a dir, una mica l'epidemiologia dels efectes crònics, i acabo amb el químic, amb productes químics, és molt difícil de fer. I per què és molt difícil de fer? Doncs perquè hi ha molts productes que al final acaben causant el mateix efecte. És a dir, hi ha molts productes que fan càncer, teòricament, o molts que fan doncs, un problema neurològic determinat. I en segon lloc, perquè també poden entrar per diferents vies. Poden entrar per via respiratòria, poden entrar per via oral, poden entrar a través de la pell. Això fa tremendament difícil els estudis de causa-efecte epidemiològics. Aleshores, com a conseqüència de l'escasseig d'aquestes dades, els científics, en aquest cas és cosa fonamentalment de toxicòlegs, prediuen els efectes adversos en estudis amb animals de laboratori, i a l'hora de precisar els riscos s'ha optat pel principi de precaució, és a dir, s'ha anat a unes dosis que segurament doncs, són bastant més grans de les que farien falta en realitat perquè allò es provoqués. Però s'ha optat per això. Per tant, és possible que els efectes crònics que es manegen actualment són molt conservadors respecte a la salut humana, i això fa, i ho poso així de color diferent, perquè vull dir, és una percepció de que la percepció del perill químic és possiblement superior a la real. De totes maneres, repeteixo, jo soc microbiòleg i no soc toxicòleg, però vull dir, el que es dedueix de la lectura dels textos de la gent que hi entén una mica és que possiblement tinguem més por de la que fa falta, dels productes químics, el que no vol dir que no s'hagi de corregir, cuidado, és una altra història. Però, i això té alguns riscos, com veurem més endavant, a països de tercer món. Aleshores, això, anem a les malalties infeccioses, que això sé una miqueta més. Les malalties infeccioses associades a l'aigua les podríem separar de diverses maneres, per microorganismes, per virus, per bacteris, etc. Aleshores, a mi m'agrada molt aquesta classificació que també ha optat l'OMS. Jo de la llistat de malalties de l'OMS he tret diguem, un apartat final que eren els ofegats. No, és que n'hi ha molts. Que n'hi ha molts, però m'ha semblat que no era, que per lo que estàvem parlant no era pertinent. I aleshores tenim fonamentalment quatre tipus, que són les malalties de transmissió fecal-oral, és a dir, és aquelles que les agafem menjant i beguent productes contaminats per femtes de la pròpia espècie o d'altres espècies. Després us parlaré dels números. Després tenim les malalties de rentat, que aquestes en un país com el nostre, que cadascú té casa seva l'aixeta, això no té massa importància, però en algunes àrees del món que anar a buscar 10 litres d'aigua és la feina gairebé tot el dia d'una persona, la gent aquella aprofita l'aigua aquella per rentar-se diverses persones amb la mateixa palangana, i això fa, hi ha algunes malalties infeccioses, com per exemple el tracoma, que causa ceguesa, ja veurem després els números. Després tenim les malalties causades per microorganismes i paràsits autòctons del medi aquàtic. Perdoni, aquí les malalties de rentat, per exemple, podríem posar algunes de les que s'agafen a les piscines. Però són poc, diguem, des del punt de vista de significació global, són molt petites. Després tenim malalties causades per microorganismes i paràsits autòctons del medi aquàtic,
I aquí tenim alguns exemples. L'exemple local, diguem, seria la legionel·losi. El microorganisme que causa la legionel·la és un microorganisme de l'aigua. El que passa és que amb la ciència i la tecnologia hem aconseguit generar-li un hàbitat que hi està encantat. I després allà creix molt bé i es transmet millor. Però n'hi ha tots els cossos d'aigües dolces. Aquí ha de ser preocupant, però per exemple, quan al delta de l'Ebre sembraven l'arròs encara descalços i tal, la leptospirosi encara afectava un bon nombre de gent. I un dels drames de Tercer Món és l'esquistosomiasi, és un paràsit, haureu vist fotos que esgarrifen, d'aquests, allò que el doctor Gadea ens posava amb aquell torniquet que anaven posant els cucs. Després tenim, i finalment, les malalties transmeses per vectors amb una part del seu cicle de vida a l'aigua. I aquí tenim la malària, la febre groga, el dengue, etcètera, etcètera, etcètera. Què significa això amb incidència i mortalitats? Només he posat alguns petits exemples. Les infeccions de transmissió fecal-oral, el principal problema són diarrees i gastroenteritis, i aquí es calcula que moren l'any 2.163.000, això són estimacions de l'OMS, però aproximat, amb un efecte afegit demolador, que és que generalment són nanos joves, que el dia abans d'agafar la diarrea estaven perfectament de salut. Aleshores, la prevalença, això evidentment és una estima, perquè si aquí ja no anem al metge quan tenim diarrea, imagineu-vos a Tercer Món, però calculant doncs, que els països rics, doncs, un sol tenir d'un promig un episodi de gastroenteritis cada dos anys, i en els països doncs, intermitjos un cada any, i en els països pobres quatre a l'any, al final surt això, són absolutes estimacions. Hi ha el problema dels mins intestinals, aquí sou molta gent jove, no sabeu de què estic parlant, però els de la meva edat i el Joan Domènech, que nosaltres segurament havíem tingut de petits, vull dir, encara al món encara en queden molts casos, i estan apareixent alguns. L'altre dia el meu nano, que és economista, em va passar una informació, diu, mira què he trobat, que el consideraven que en molts països d'aquests de Tercer Món, aquests paràsits, era la principal causa de falta d'atenció de nanos a les escoles. O sigui que sí que té uns efectes sobre socials. Les malalties de rentats que us deia, el tracoma, calculen que ja existeixen al món uns 6 milions de cecs com a conseqüència del tracoma. És la causa de ceguesa prevenible més gran que hi ha. Després, les causades per microorganismes autòctons del medi ambient, del medi aquàtic, les quistosomiasis són 250 milions, 41.000 morts, i per exemple, doncs, les que es transmeten per vectors, la malària doncs, són 300 milions, aproximadament amb 900.000 morts. Com si s'hi fixen, per molts números que ens impressionen molt, vull dir, el que és molt trist és això d'aquí, quan seria un tema que en realitat seria relativament fàcilment evitable. Bé, això acabaré ràpid, els agents causals de malalties infeccioses de transmissió fecal-oral, aquí m'ha guanyat l'ordinador i m'ha tret això abans que toqués, però en fi. Hi ha els virus, que són els més petitons, doncs nanòmetres, hi ha un nombre bastant important. Després, fonamentals bacterians, doncs, que tenen aquesta mida i que doncs, actualment segurament aquests són les espècies principals. Després tenim els protozous. Vull dir, aquí, si algú té criatures petites, aquí encara és un problema relativament seriós, les giàrdies. I finalment tenim aquests ous del mins, els cucs, que en dèiem, que, repeteixo, el món encara segueix sent molt important. No cal que els hi digui doncs, que fonamentalment, per exemple, com més grans són, normalment les aigües subterrànies estan més lliures, perquè es filtren i n'hi ha menys, però això és el que tenim. I això, en el rànquing de les malalties, diguem, allò de la que produeix l'OMS, l'OMS estima el següent, que a nivell global, aquests microorganismes de transmissió fecal-oral representen un 3,7% de la mortalitat,
Si, per contra, has de calcular mortalitat, calculem amb un paràmetre que se'n diu endalis, que són dies de vida activa perduda. Això és un concepte epidemiològic que van treure els epidemiòlegs de Harvard als anys 90, amb un concepte molt simple. Escolti, no és el mateix que es mori un nano de 2 anys que es mori un amortitzat com jo. Jo valc menys, dic, conto menys. Un nano compta més. O no és el mateix una malaltia, diguem, que estàs un dia malalt i te'n vas cap a casa, o una malaltia que et tingui 4 o 5 dies sense anar a treballar. Amb dalis és una mica més gran, i com vostès comprendran, si tot suma 100, hi ha d'altres malalties que els dalis són menys. Però aleshores el que observem, malauradament, és que això té una distribució absolutament desigual. Absolutament desigual. Aleshores tenim que els països amb rendes més baixes, i que això són, vull dir, això són els 600 euros de renta per càpita, són 825 dòlars d'US, aquests, la mortalitat és un 7% pràcticament, i els dalis una mica més d'un 7%, i això gaire, estan pràcticament allà on estàvem els països com nosaltres a principis del segle XIX. No s'han mogut. Barcelona, que era un lloc especialment sensible, perquè estava molt tancat, i d'això vull dir un 15%, la mortalitat deguda a l'aigua, vull dir, l'hem portat amb uns valors pràcticament zeros, però els països aquests pobres és això. Països amb renda mitja, què estem pensant? Què considera l'OMS? Doncs els països d'Amèrica Llatina, en aquests el valor són intermitjos, la mortalitat és 1.4 i els dalis serien un 2.3, mentre que Europa Occidental, Estats Units, és això, pràcticament mortalitat pràcticament accidental, no es mou ningú avui dia d'una diarrea. I Catalunya, això m'he entretingut a buscar-ho en el butlletí epidemiològic de la Generalitat, doncs pràcticament el mateix. O sigui que això, diguem, està molt bé. Si mirem, diguem, aleshores el rànquing real del lloc que ocupen entre les causes de problemes, a nivell global la causa de mort d'aquestes diarrees és la cinquena causa, i la segona de dalis, és a dir, vull dir, segueix sent un problema de salut molt important a nivell del món. En els països amb renda més baixa és la tercera causa de mortalitat, i en el de dalis la segona, i mentre que en països de renda mitja la de mortalitat ja se'n va més de 10, nosaltres a la més de 10, etcètera, etcètera. A més a més del nombre d'afectats, també hi ha un altre tema que és diguem, el patró de tipus de malalties. Mentre que en els països de renda més baixa, perquè tots aquests microorganismes de transmissió fecal oral, a més de l'aigua, es transmeten per aliments i es transmeten per contacte. El nen aquell que va a l'escola i té cagarrines, doncs els altres toquen allà on ha passat el nen, i vull dir, aquest és molt important, i si hi ha poca higiene. Aleshores, a països de renda baixa, aquestes malalties majoritàriament és per aigua, mentre que els països de renda més alta és minoritari. És a dir, que aquí tenim poques diarrees, encara n'hi ha poques que vagin per l'aigua. Els microorganismes causants més importants en els països de renda baixa són tots, trobem tots el llistat, mentre que en els països de renda alta com nosaltres abunden els bacteris zoonòtics, és a dir, són els bacteris que afecten tant animals com a persones, i és lògic, controlem millor les aigües residuals urbanes que les aigües residuals de granges, etcètera, etcètera, etcètera. I en general, ja a mesura que anem siguent més nets i polits, augmenten el nombre de problemes amb virus i protozous. Hi havia, a principis del segle XIX, hi havia 3 o 4 malalties, bueno, el polio és una mica més tardà, però a principis del 20, i a mitjans del 20 hi havia alguns microorganismes que eren els que tenien esgarrifats el personal, que era el còlera, les febres tifoides, la disenteria bacilar hemorràgica i la polio. Aquestes malalties o aquestes infeccions als països com nosaltres és pràcticament zero. I en canvi a Tercer Món segueixen totes presents, pot ser excepte la polio, però la polio, malgrat que tothom considera que està pràcticament erradicat, hi ha algunes bosses tremendament perilloses a Pakistan i al nord de la Índia i al nord de Nigèria, que a més haureu vist que els últims mesos hi ha hagut alguns assassinats de gent que anava a vacunar, perquè aquests grups radicals, i no es pot descartar que si no es manté la guàrdia, la polio ens la tornem a trobar d'aquí uns anys.
Aleshores, com ha sigut... Com ha estat possible aquesta situació aparentment tan bona a països de renda alta? Doncs fonamentalment per aquestes qüestions, sanejament, disponibilitat d'aigua desinfectada, generalment per cloració en xarxa, control de qualitat de l'aigua per diferents usos, és a dir, mesurat amb indicadors bacterians, però tenim uns controls de qualitat per aigua de beguda, però és que a més, diguem, millorem el sistema perquè també en tenim amb aigua reutilitzada, també en tenim amb aigua per control de bivalves, també en tenim amb aigua per, etcètera, etcètera, per banyar-se, etcètera, etcètera, etcètera. Ha augmentat molt l'higiene personal i això és la sardina que es menja la cua. Si la gent està, l'estat sanitari és millor, doncs hi ha menys gent que excreta patògens i per tant la situació ha millorat poc. Aleshores, vist això, un diria, bueno, escolteu això, doncs, escolta, fem el mateix que seguim fent els països rics el que fem i fem els països pobres el que han fet els països rics. La solució sembla manifesta i veureu que aquí poso sí però no, perquè queden alguns reptes de països amb rendes aptes, no greus, però sí que cal no dormir-se. Un és els patògens emergents. Sabeu que de patògens es considera que hi ha hagut quatre emergències. Una és quan es va passar a tenir mals domèstics, agricultura, després va ser les primeres moviments a l'Europa-Àsia de l'època dels romans, després del descobriment d'Amèrica, i ara es considera que estem en un altre període d'aparició, però amb aigua no creiem que sigui massa problema, primer, perquè aquestes es mouen pel món molt més lentament que les respiratòries, i segon lloc creiem que si es manté els nivells d'exigència que tenim ara amb aigua no ha de ser problema. Sí que potser és una mica més problema aquest tipus d'aquest conjunt que poso aquí, que és que hi haurà més, ja ens ho han explicat al Narcís, i que hi haurà escassetat d'aigua, i aleshores segurament s'hauran d'utilitzar recursos no convencionals, com per exemple doncs, aigües reutilitzades, i aquí caldrà estar una mica més al tant del que estàvem. Els fenòmens meteorològics extrems, també ho ha dit el Narcís. Quan plou normalment un pensaria que les coses baixen més diluïdes, però de patògens en baixen bastants més i per tant els tractaments són menys eficients. Com a conseqüència de que a finals dels 70, principis dels 80 es va veure que alguns subproductes de cloració podien causar problemes d'aquests crònics, aleshores s'està restringint molt l'ús de desinfectants químics. El clor això ho tenien molt ben estructurat, ho tenien molt ben estudiat, era molt robust, per dir-ho d'alguna manera. Els mètodes alternatius no són tan robusts. L'ultravioleta que va molt bé, doncs significa que s'ha de fer una cosa, que és netejar la làmpara de tant en tant. I això forma part de l'espècie humana, que aquestes coses a vegades es fan bé i a vegades no es fan. Tot això fa que, jo no diria que tenim un futur complicat o dramàtic, però sí que caldrà seguir alerta perquè en els països de primer món no passin algunes coses. Què passa als països amb rendes mitges? L'impressió que hi ha, perquè hi ha alguns números, és que, per exemple, a Amèrica Llatina la situació ha empitjorat una mica, per comptes de millorar. I aleshores, com a conseqüència de l'epidèmia de còlera dels 90, es va fer la Pan American Health Organization, la Pan American Health Organization va fer un estudi, un creient que hi havia els problemes, en van identificar 16 causes, potser en podien haver identificat 17, 18 o les que fossin, però la gran majoria evident que és, doncs escolteu, quan no hi ha diners, doncs les plantes no es renoven, no hi ha llum, no sé què, però també en van trobar algunes altres que si aquestes, com deia el Narcís abans, aquesta és qüestió més de voluntat o de prendre decisions. Una és que es van trobar amb una falta de preparació dels responsables, una altra és que amb aquests programes de cooperació internacional se'ls havien regalat algunes instal·lacions a vegades massa bones per lo que podien eren capaços de fer anar. A vegades vas per alguns països d'aquests de Sud-amèrica i els hi han col·locat unes plantes d'alta tecnologia que no tenen manera de fer-les anar bé. Després, i aquest tema es considera que va ser molt important en el tema del còlera, és el domini de la preocupació pels productes de desinfecció sobre la preocupació pels patògens, i aquesta es considera la causa principal que hi hagués aquesta epidèmia de còlera als anys 90, i a més hi ha uns gràfics molt bonics, i després de temps ho podem veure, en què hi ha una correlació absolutament magnífica
amb quantitat de clor utilitzat per càpita i número de casos de còlera per càpita. Vull dir, són dos rectes que es creuen. I com deia un amic meu, israelià, pobre, que ja es morda i es veu que l'important és que un vellet com jo no tingui càncer de bufeta i que es morin no sé quants nanos d'allà, és igual. Ell feia aquesta broma, però una mica feia aquesta reflexió. El control de qualitat sol ser inadequat, primer perquè no es controla prou i dos perquè se'ls fa difícil, i el nivell d'higiene de la població segueix sent baix. I després tenim, en els països amb rentes més baixes, sabeu que l'any 2000, entre els objectius del mil·lenni de les Nacions Unides, un tenia que veure amb l'aigua i era reduir per al 2015 a la meitat els 2.000 milions de persones sense accés a aigua potable ni a sanejament. A dia d'avui hi ha un informe d'UNICEF i OMS de fa un parell de mesos que diu que per l'aigua potable ja s'ha complert l'objectiu, però els mateixos que fan l'informe assenyalen dues coses. Una diu que la millora és molt asimètrica, tots els avenços a Xina i Índia, pràcticament res a l'Àfrica, i després l'informe avisa que no s'ha pogut comprovar l'eficiència de les mesures, perquè els països implicats tenen dificultats econòmiques i logístiques per fer el seguiment de la qualitat de l'aigua. O sigui que això que aquí, si sou capaços de fer, encara que amb una sabata i una espardenya, aquests països no tenen ni la possibilitat de fer un simple anàlisi de coliformes. En canvi, no s'ha avançat gens en sanejament, això fonamentalment perquè els últims anys hi ha hagut moltes migracions a les ciutats i no donen l'abast. Fins a tal punt hi ha preocupació d'això que just el 21 de febrer del 2013, és a dir, fa ni un mes, hi ha unes entitats de les Nacions Unides que prioritzen seguir amb el plan de sanejament. Aleshores, què podem fer una mica? La pregunta és què podem fer per cooperar a millorar la situació, sobretot a països amb rendes baixes i mitges, des d'aquí. O què es pot fer? Un tipus de tema és polític i econòmic, etc. Això podem dir, podem fer, però poca cosa. Els que ens dediquem a aquest negociat, què podem fer una mica des del punt de ciència i tecnologia? Hi he fet un petit llistat que em sembla que a vegades penso que és útil, que ho tinguéssim present. Dos segons. Una seria, quan ens venen gent de fora a aprendre coses d'aquest tipus, fer-los una formació potser més realista les que a vegades els hi fem, perquè quan ens arriba un estudiant d'aquests països aquí immediatament el posem a fer les tècniques més modernes perquè és el que nosaltres fem i és el que hem de fer per seguir sobrevisquent, i potser ens oblidem una mica que aquesta gent els hauríem d'ensenyar algunes coses més simples, els hauríem de facilitar l'accés a la informació, que segueixin tenint dificultats, i els hauríem de facilitar que ells ens poguessin explicar els seus problemes. Que això és molt complicat, perquè com tots sabeu, publicar en una revista que s'ho llegeixi algú és molt complicat. Aquí, després si tenim més temps en parlarem. Després jo crec que hi hauria un tema que és centrar alguns debats, que s'haurien de centrar. Un és establir un balanç adient de riscos químics i microbiològics en la desinfecció. És a dir, aquí tots entenem molt bé que aquí a Europa si ens diuen que productes de desinfecció, és a dir, triar o matar-nos ha d'estar per sota de tant, però de moment aquests països que no arriben, més val que matem els patògens, després ja ens preocuparem dels triar o matar-nos. Hauríem de ser capaços de definir una qualitat acceptable per diferents usos, igual no podem exigir el mateix nivell de qualitat per una aigua reutilitzada en agricultura en un país de tercer món que aquí. Jo crec que hauríem de decidir com avaluar la qualitat, aquí cada vegada hem anat fent mètodes més complexes que ells no poden fer perquè no tenen diners o no tenen infraestructura, i finalment pot ser posar a punt procediments d'avaluació que siguin factibles. I quan parlo d'això, perquè és que ja no és només el preu, és que igual a vegades amb els reactius que fem aquí a les anàlisis els han de tenir unes neveres que no tenen, és a dir, s'han de fer algunes coses que siguin una mica diferents. I jo crec que s'ha d'investigar una mica millor amb procediments de desinfecció factibles, sostenibles i segurs, però fet d'una manera que... És a dir, l'estudi s'ha de fer com si ho anéssim a fer aquí. Míriam s'ha de mirar, la Míriam és que la miro que és una noia que està allà baix, que ha fet unes coses a la planta solar d'Almeria. Hem de ser capaços de fer les recerques amb paràmetres en les que mesurem
doncs, la irradiació, etc, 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 però després tenir unes dades perquè amb ells se'ls pugui assessorar amb les quantitats, per exemple, d'estona que han de deixar una ampolla d'aigua, perquè ara se'ls diu, oh, poseu l'aigua, poseu una ampolla de plàstic amb aigua a dalt teulat. Però, escolti, n'hi ha prou amb una hora, n'hi ha prou amb dues, ha de ser tres, o la temperatura té alguna cosa a veure, perquè a Sud-àfrica, per exemple, han fet una cosa molt curiosa, vull dir, han fet les tuberies, fan amb aquests barris de desenvolupament que han fet al voltant de les grans ciutats, han fet les tuberies de distribució per fora i les han pintat de negre, i només això ha baixat moltíssim la quantitat de còlera que tenia aquesta gent. Però això ho segueixen fent una mica ull, això des d'aquí hauríem d'intentar ajudar-los una mica. Bé, em sembla que em dec haver passat una mica, però merci. Bé, bona tarda. També gràcies per convidar-me en aquesta sessió i ànims perquè estem encarrilant ja la recta final. Jo us parlaré una mica de l'aigua i el canvi global, potser em faig ressò d'algunes coses que ja han anat apareixent en xerrades prèvies i ho focalitzaré en alguns treballs que hem desenvolupat en els darrers anys al CREAF, en què hem coordinat doncs, treballs que hem mirat d'avaluar, especialment a Catalunya i en altres àrees mediterrànies, els efectes del canvi global sobre l'aigua. Llavors, la meva xerrada l'he estructurat en tres blocs. El primer és fer un breu repàs dels impactes del canvi global a la Mediterrània i posar alguns exemples, algunes dades i algunes tendències recents. Després, presentar-vos alguns resultats d'algun projecte, com us comentava, especialment el projecte Aqua, que el vam acabar fa ara un any, any i mig, i que vam centrar tot aquest esforç en estudiar tres conques aquí a Catalunya, el Fluvià, la Tordera i el Siurana. I d'aquest treball doncs, en sortien un seguit de recomanacions de cara al que se'n diu la gestió adaptativa, és a dir, com podem començar a gestionar els nostres sistemes naturals, les nostres masses d'aigua, la nostra agricultura, doncs, per anticipar-nos a aquests problemes que ens pot comportar el canvi global, i li hem dit doncs, mesures d'adaptació. I també us en faré un exemple. A la Mediterrània, doncs, com bé sabeu, és un territori amb una distribució doncs, de la pluja. Ja ho hem vist a Catalunya, hem fet un zoom a Catalunya, doncs, això és una mica la fotografia de tota la Mediterrània, amb una distribució especial de la precipitació i temporal doncs, molt gran. A baix, teniu doncs, les anomalies en la precipitació en una sèrie històrica des dels anys 50 fins al 2010 a Catalunya i podeu veure que si alguna cosa pot descriure aquesta tendència històrica és la irregularitat, l'elevada irregularitat que és pròpia del nostre clima i de les condicions d'aquest racó de món on vivim. A més, doncs, hi ha tota una pressió demogràfica, també s'ha esmentat abans, la pressió sobretot es concentra a la costa, a les ribes de la conca mediterrània. Com ja deia també en Raimon, fent ressò d'aquesta gran variabilitat, al meu país la pluja no sap ploure, o plou doncs, poc o plou massa, i aquest exemple que també és clàssic, que potser el coneixeu, això és un diagrama que se'n diu ombrotèrmic, en què doncs, representem alhora doncs, el règim de precipitació i la tendència diguéssim, de la temperatura sobreimposada en un any. I aquí doncs, veiem doncs, per una estació propera, l'Observatori Fabra de Barcelona, doncs, com és aquesta tendència diguéssim, de distribució de la precipitació al llarg de l'any, que veiem doncs, que la menor precipitació coincideix amb els mesos d'estiu, que alhora són els mesos en els quals la temperatura, que és la línia vermella, és més gran. La precipitació anual, tanmateix, doncs, és superior als 600 mil·límetres anuals, i si ho comparem, doncs, això és una comparació molt clàssica, que a mi me l'explicaven
a les classes d'ecologia, el doctor Terrades ens explicava doncs, això. Si ho comparem amb l'estació meteorològica propera a Londres, veiem que la precipitació anual és, en ordre de magnitud és comparable amb Barcelona, fins i tot una mica inferior, però tanmateix la distribució de la precipitació és molt regular al llarg de l'any i, òbviament, les temperatures són més moderades en aquestes latituds. I això dona paisatges diferents, que és el que coneixem. Una mica aterrant al nostre país i centrant-nos en l'aigua, i per posar-vos un exemple d'un sistema que a vegades no surt quan parlem d'aquesta equació d'usos de l'aigua, és a dir, parlem d'aigües per usos domèstics, per usos industrials. Per sort, ara es parla també, i des de doncs, que l'aprovació de la directiva Marc, es parla d'aigua doncs, pels nostres recursos, pels nostres rius i pels nostres sistemes fluvials, però també necessitem aigua per sostenir els nostres ecosistemes que ocupen bona part del territori, que també ens forneixen de grans serveis ambientals, que són, podríem dir, la infraestructura verda que sosté doncs, la nostra activitat i la nostra qualitat de vida, que són doncs, els boscos, els matollars i tots els sistemes naturals terrestres que tenim al nostre país. Doncs bé, a casa nostra i en treballs que, també clàssics que havien fet el grup d'en Carles Gràcia a les Muntanyes de Prades, havien establert una mica quin és el balanç d'aigua en un bosc mediterrani i veiem que l'evapotranspiració, és a dir, l'aigua que torna a l'atmosfera sumant doncs, allò que transpiren els organismes vius amb allò que s'evapora de la superfície del bosc, doncs és gairebé un 80-90% de l'aigua que cau en forma de pluja, que entra al sistema en forma de pluja. Per tant, ens trobem en uns sistemes que qualsevol canvi en aquest balanç doncs, ja els posaria en un sistema, serien uns sistemes vulnerables a canvis en aquest balanç. Quan mirem registres històrics, i en aquest treball que us comentava del projecte Aqua ho vam fer en aquestes tres conques que us comentava, el Fluvià, la Tordera i el Siurana, vam mirar què ha passat pel que fa a temperatures. Un dels components del canvi global, s'ha dit abans, el canvi global inclou el canvi climàtic, però són moltes altres coses, eh? Són altres processos d'alteració del planeta, diguéssim, que estan coincidint en el temps i el més important i el que té més ressò mediàtic, òbviament, és el canvi climàtic. Doncs, si aquí et posàvem la sèrie de l'Observatori Fabra, que és una de les sèries més llargues juntament amb la de Roquetes de temperatura, i posem les sèries més llargues disponibles per aquestes tres conques que vam estudiar, en aquest projecte veiem doncs, que observem aquest mateix patró, és a dir, que des de finals dels anys 70 ençà s'ha disparat l'increment de temperatura de gairebé 2 graus en aquestes tres conques, però insisteixo, és un patró comú en moltes de les estacions meteorològiques de casa nostra. I per tant, estem parlant i estem constatant aquesta acceleració de l'escalfament a casa nostra. Pel que fa a la pluja, i mirant registres històrics, aquí sí que no observem canvis significatius degut a la gran variabilitat de la distribució entre anys de la pluja, però quan observàvem aquesta distribució ja dins de l'any, és a dir, com es distribueix la pluja dins de l'any, ja es comencen a observar canvis significatius que una mica representa aquesta gràfica en la conca del Fluvià. Tota la part de capçalera, o la part doncs, més alta de la conca, ja observàvem canvis o disminucions significatives de la precipitació del mes de març. D'altra banda, en altres mesos observàvem increments, com per exemple el mes de gener, ja també observàvem increments significatius de la precipitació. Però el mes de març té una significació important perquè a nivell doncs, biològic, a l'inici de la primavera és molt important per molts organismes i, per tant, un canvi en l'estacionalitat o la distribució de la pluja dins de l'any és molt important. Però només mirem el passat, que és el que prediuen els organismes internacionals que pot passar
amb la temperatura i la pluja doncs, en aquesta conca mediterrània o en aquest trosset de món. Doncs sembla que hi ha una gran coincidència entre els diferents organismes internacionals a dir-nos que doncs, espera un augment significatiu de la temperatura, especialment als mesos d'estiu, i una disminució a la part sud d'Europa i nord d'Àfrica, diguéssim, aquesta franja mediterrània, de la precipitació, per escenaris de canvi climàtic doncs més severs, diguéssim. Per tant, la Mediterrània, i això insisteixen molts organismes internacionals, pot esdevenir una de les zones europees, en aquest cas, o zones del planeta, més vulnerables al canvi climàtic. Això té una implicació sobre els recursos hídrics, això també són resultats de treballs d'informes d'organismes internacionals, com el panell intergovernamental del canvi climàtic, que situen justament les àrees mediterrànies del planeta com aquelles més susceptibles o més vulnerables a que hi hagi una reducció de l'aigua superficial. I alhora s'esperen canvis, diguéssim, en el patró de disponibilitat del recurs aigua, de la disponibilitat del recurs d'aigua superficial i dels cabals, diguéssim, que circulen pels nostres rius. Això és un treball, una recopilació que va fer l'ACA de treballs disponibles sobre aigua i canvi climàtic, i bàsicament el que ens diuen és que es projecta que hi pot haver-hi uns extrems, és a dir, les avingudes dels rius, degut a aquests fenòmens més extrems, doncs siguin més elevades en el futur i que alhora disminueixen els cabals de base que circulen pels nostres rius. I alhora, i per fer esment també això del canvi global, que no només estem parlant de clima, sinó també d'altres factors que coincideixen en el temps, que és la transformació del territori o l'ús que en fem del territori, doncs, per exemple, doncs en les darreres dècades, sobretot a la riba nord de la Mediterrània, hem anat constatant un abandonament de la superfície dedicada a l'agricultura i un augment de la superfície forestal, també un augment de la superfície urbana, i pel que fa a la gestió forestal, el que hem observat doncs, és això, que a part que augmenta la superfície, disminueix l'activitat d'aprofitament d'aquests boscos. Un exemple molt gràfic, que també és molt clàssic, el Montseny, doncs, en un segle de diferència, podríem dir doncs, quin era el paisatge abans i ara, i aquests canvis que hem sofert en les darreres dècades o en els darrers 50 anys a la riba nord de la Mediterrània han comportat aquest canvi de paisatge, sobretot un augment de la superfície forestal. Aquest augment de superfície forestal ens està comportant dos problemes també simultanis. Per una banda, boscos més estressats en el sentit més exposats a la sequera o la disminució de precipitació i l'augment de temperatura, són boscos més vulnerables a patir doncs, mortalitats, defoliació, etc., associats doncs, a aquest estrès degut a la el clima. I per altra banda, doncs, una menor gestió forestal i lligat a aquest augment de superfície, el que ens comporta és que boscos poc gestionats i molt densos doncs, també fan augmentar, diguéssim, la competència pel recurs i també exposen aquests boscos a patir doncs, eventuals doncs, mortalitats, etc. I per tant, hi ha dos fenòmens que es deriven d'aquests dos processos que es donen alhora. Per una banda, aquest augment d'estrès i mortalitat d'arbres i, per l'altra banda, l'altre fenomen conegut també a la Mediterrània, però que és important en els ecosistemes terrestres, que són els incendis. Per posar-vos un exemple bastant recent, del setembre passat, els boscos de la Garrotxa, en allò que us deia aquesta mortalitat associada a l'augment de temperatura i la disminució de la precipitació, doncs, aquest aspecte, una foto aèria dels boscos de la Garrotxa, i en estudis o treballs científics ja s'ha anat detectant, especialment a l'àrea mediterrània, un augment dels fenòmens de defoliació en els boscos. Aquest és un treball que s'està coordinant també des del CREAF per encàrrec de la Generalitat, que és anar fent un seguiment del decaïment forestal a Catalunya
definint decaïment forestal com l'afectació d'àrees de més de 3 hectàrees on s'observa ja més d'un 5% de mortalitat d'arbres o fenòmens de foliació, de coloració. I anem fent aquest seguiment, encara ens falta registre per saber doncs, si aquesta tendència creixent doncs, es va constatant en el territori. I davant d'aquesta pressió, els ecosistemes doncs, han respost o responen de dues maneres. Per una banda, migrant cap a altituds més elevades, quan poden fer, és a dir, buscant unes condicions més òptimes en altituds més elevades, o migrant cap a latituds doncs, en què troben les condicions òptimes per desenvolupar-se. Un altre treball doncs, conegut que d'en Panyueles i el Martí Boada, doncs, del Faig, el Montseny, com ha anat grimpant, diguéssim, cap a les zones més culminals del Montseny. És un exemple doncs, de com aquest canvi de condicions ambientals està forçant a moltes espècies a buscar-les, en aquest cas, en altituds més elevades. I l'altre exemple és els grans incendis forestals. Tots en tenim record dels episodis de l'any 94. Al Bages-Berguedà, doncs, grans incendis que afecten grans superfícies del territori. Entrant una mica en detall en alguns resultats d'aquests projectes, especialment el projecte Aqua que us comentava i algun projecte que hem fet de cooperació, ja que agafant el tema que és l'any de la cooperació en l'esfera de l'aigua, doncs hem fet algun projecte de cooperació amb el nord d'Àfrica i hem estudiat una zona a cavall de la península Ibèrica al nord d'Àfrica. El que hem fet doncs, era estudiar aquestes tres conques, com us he comentat, la Fluvià, la Tordera i el Siurana, i ens hem imaginat quatre futurs possibles, combinant dos escenaris de canvi climàtic, és a dir, un escenari sever de canvi climàtic i un escenari més lleu, és a dir, buscant dos extrems, i per una altra banda, combinant escenaris de, que li hem dit, canvis d'ús del sòl o escenaris socioeconòmics, és a dir, un escenari en el qual transformem el territori d'una manera més contundent, seguint potser la transformació que hem viscut en les darreres dècades al nostre país, i un escenari en què moderem doncs, el creixement, el desenvolupament urbanístic, una mica posem una mica de seny i endrecem aquest creixement, i vindrien estan ordenats en aquests. El B1 vindria a ser un escenari lleu de canvi climàtic, l'A2 seria un escenari extrem de canvi climàtic, i aquest icona diguéssim més verda vindria a ser un escenari d'ús més sostenible del territori, i aquest doncs, amb les centrals tèrmiques vindria a ser un escenari més sever de transformació del territori. I què vèiem? Doncs, pel 2030, comparant amb els cabals que ara circulen per aquests tres rius, fèiem uns exercicis de simulació, òbviament, amb models de simulació, intentàvem doncs, predir què poden passar amb els cabals que circulen per aquests rius, atenent aquests escenaris proposats. Òbviament veiem que amb l'escenari més sever de canvi climàtic les reduccions seran més importants, que el Fluvià i la Tordera, perquè són unes conques molt forestals, tenen una capacitat d'amortir molt els possibles canvis d'ús del sòl que hi hagi, és a dir, qualsevol transformació del territori queda molt amortida per l'efecte tampó que tenen els boscos. En canvi, el Siurana, si s'hi desenvolupés tot el pla de regadius previst, que també es presentava en la primera xerrada, és a dir, si realment s'acaben executant efectivament tots aquells plans de regadiu que estan previstos i que encara no estan executats, això tindria una amplificació d'aquest efecte, no només produït pel clima, sinó en aquest cas per l'augment de la demanda d'aigua pel regadiu. I curiosament el Fluvià, que és la capçalera, és una de les zones on es recull més precipitació a casa nostra, s'esperen les reduccions més grans de cabal. Això també hi vam fer aquest exercici, quina afectació pot tenir en els cabals de manteniment, en els cabals ecològics, si ens imaginem com poden variar en el futur tenint aquestes projeccions fetes, doncs el que veiem és que en el cas del Fluvià, per posar-vos un exemple, al final del segle s'augmentaria el nombre de dies en què el cabal que circula és inferior al cabal que ha fixat l'ACA actualment en aquest pla de cabals ecològics, seria inferior al cabal de manteniment. Això és un exercici purament especulatiu,
però que ja ens dona a entendre que segurament si aquestes condicions climàtiques es van confirmant, en algun moment ens haurem de plantejar repensar aquests cabals ecològics atenent a aquest canvi de condicions climàtiques. I un altre exercici que vam fer, en aquest cas pels boscos, que us deia, està relacionat amb l'aigua, perquè l'aigua també la necessitem per mantenir aquests sistemes, doncs el que vèiem, vam fer un exercici també molt senzillet, però és veure doncs, si canvien les condicions ambientals, què els hi pot passar a les espècies que ara es troben en el seu hàbitat en condicions idònies o que es troben confortablement en el seu hàbitat, si aquest hàbitat canvia, què els hi pot passar, no? Llavors vam fer com una cosa molt semafòrica, que és que en vermell vam assenyalar doncs, aquells llocs on l'espècie ja no trobaria unes condicions aptes per ser-hi, unes on que hi podria ser, que és el groc, hi podria ser però ja estarien condicions subòptimes, i unes que es mantindrien condicions òptimes. El que veiem pel cas del faig del fluvià ho vam fer per totes les espècies forestals presents a les conques, però aquelles espècies més pròpies de zones humides, el que veiem és que a finals de segle tendirien cap a estar en condicions subòptimes. I aquelles espècies que actualment ja estan en condicions subòptimes, cap a finals de segle podria ser que es trobessin o veiessin compromès la seva viabilitat. I aquelles espècies més ben adaptades a unes condicions més, de més aridesa, com són les espècies esclerofiles o perennifòlies, el que veiem és que el que fan és anar migrant i trobant el seu òptim en zones més elevades, com el cas de les muntanyes de Prades a la conca del Siurana. I una altra cosa, un altre exercici que vam fer va ser el mateix, però amb el risc d'incendi, és a dir, vam utilitzar un índex més o menys internacional que s'utilitza per avaluar el risc meteorològic a patir un incendi. El risc de patir un incendi no només depèn de la meteorologia, no només, també de com està la vegetació, però en aquest cas, si ens fixem en un índex meteorològic, vam fixar un llindant a partir del qual doncs, el risc és extrem. Doncs el que vam veure és vam projectar els dies en què aquest risc seria extrem en aquestes tres conques i vam veure que augmenta o es pot veure agreujada la vulnerabilitat dels boscos mediterranis. I també per esmentar-vos un dels treballs que vam fer conjuntament amb l'IRTA en aquest mateix projecte era veure com aquestes noves condicions climàtiques poden afectar els cultius. I en aquest cas el blat de moro fluvial que veiem és que cap a finals de segle la necessitat de recs per mantenir les produccions que ara trobem augmentaria també la quantitat d'aigua, però no només la quantitat sinó també la finestra temporal en la qual necessitaríem aquesta aigua. I per dir-vos doncs, aquest treball que hem fet de cooperació a cavall d'Andalusia i el Marroc amb una nova reserva de la biosfera acabada de néixer, com aquell qui diu, que és una reserva intercontinental, el que hem vist és com afectaria l'aigua emmagatzemada en el sòl doncs, aquests episodis i aquests escenaris de canvi climàtic. I el que veiem és que en els matollars, o en les comunitats arbustives, són capaços de retenir més aigua o que no hi hagi unes disminucions d'aigua tan severes com en el cas dels boscos. Per tant, això ens fa pensar que potser els matollars serien una vegetació que potencialment podria veure's afavorida per aquestes noves condicions. Com a conclusions, les masses d'aigua, doncs, com us he comentat, que es preveuen reduccions generalitzades, que el canvi d'ús del sòl en el cas, per exemple, d'executar el pla de regadius pot amplificar l'efecte propi del canvi en el clima, que els boscos i altres sistemes naturals tenen una vulnerabilitat important, ja sigui pels processos de canvi d'idoneïtat o bé pel risc d'incendi, que l'agricultura es pot veure afectada, òbviament, si no té en compte aquestes noves condicions, tant pel que fa a les necessitats de reg com també l'afectació en el cicle de vida, els canvis fenològics que el canvi climàtic pot comportar. I com també vam estudiar-ho, però s'ha fet esment a la xerrada anterior, el canvi climàtic especialment doncs, pot tenir afectacions sobre la població. Això només us ho ensenyo. En aquest treball vam acabar fent unes fitxes en què suggeríem, doncs, en aquest cas pels boscos, un seguit de recomanacions pel que fa a la gestió. És a dir, si volem
fer més robustos, en aquest cas els boscos, però també ho fèiem per l'agricultura, pels sistemes, per les masses d'aigua, etc. Si volem fer més robustos aquests sistemes, aquestes eventualitats, els hauríem de començar a gestionar avui amb aquest objectiu. I fèiem un seguit de propostes que les podeu trobar és aquest tipus de fitxes, i a la web del projecte us podeu descarregar aquesta informació en la qual vam concretar tots els resultats d'aquest projecte. I res més, gràcies.